Bona tarda a tots, els que heu pogut venir i els que ens veieu des de casa per streaming. Àlex, el primer que he de dir és enhorabona per la feina feta, perquè Objectiu TV3 és un llibre important i ho és per diversos motius. D'entrada, per una simple raó de pes, 454 pàgines que ha obligat a l'editorial, a més, a fer créixer el llibre respecte als de la seva col·lecció. Per tant, a la prestatgeria, que sapigueu que us sobresortirà una mica. És important pel pes dels noms a l'índex onomàstic, que és una secció morbosa i entretinguda de revisar. Podeu jugar a endevinar quin és el nom que es repeteix més vegades al llarg del llibre. És important per la complexitat de la temàtica, analitzar la història de TV3 des d'abans del seu naixement fins a l'actualitat, però sobretot fer-ho des del vessant menys públic i, per tant, més secret, no és fàcil, és una feina àrdua que l'Àlex, a més, ho sap vendre molt bé en el pròleg. Diu: el llibre convida el lector a aixecar-se del sofà per mirar la cara oculta de la televisió, allò que passava darrere la pantalla. I aquesta imatge, que té una miqueta de connotacions de pel·lícula de por, és veritat que dono fe que hi ha algun episodi d'una mica de terror en el llibre. És important per la feinada que hi ha al darrere, 70 entrevistes a protagonistes directes de tots aquests anys, centenars de retalls de premsa i la capacitat de connectar-ho i ordenar-ho tot. L'Àlex diu que ha intentat fer un relat plural i calidoscopi, i efectivament és així. Ups. Però que sigui així, el que exigeix és un treball minuciós. És important pel rigor documental i alhora per donar-li aquesta crònica, aquest to de crònica periodística que el fa interessant, curiós i amb episodis divertits a la vegada. Ell diu que no és tant un llibre d'història com un llibre d'històries. Amb tot, jo diria que sí que té la capacitat de recollir la història del mitjà, però que aquestes petites històries són magnífiques i són les que determinen molts cops la personalitat del llibre. L'Àlex en deia vinyetes inèdites, que algunes són per sucar i pa, i us poso el carmelet als llavis. Per exemple, descobrireu, llegint el llibre, la miserable raó per la qual Catalunya Ràdio i TV3 estan en edificis separats per 7,8 quilòmetres quan havien d'estar projectats compartint edifici, el trist motiu pel qual el govern basc va tenir més facilitats per usar les infraestructures de la televisió de l'Estat que no pas el govern català, el periple de TV3 per aconseguir unes ulleres per veure una pel·lícula en 3D és digne d'una sèrie d'humor, és un episodi divertidíssim. Sabreu què era el factor P i una frase molt divertida que corria pels passadissos de TV3, que era: prenafeta la llei, prenafeta la trampa. Com Televisió Espanyola boicoteja, intenta boicotejar l'arrencada de TV3 i la ràbia que els hi fa quan TV3 compra la sèrie Dallas. Quin director de TV3 va rebre a casa seva un sobre amb excrements? O de quan Jaume Roures no tenia diners per comprar-se una americana i això gairebé li va costar la seva feina a TV3. Més raons per les quals és important aquest llibre. És important també per la informació que t'hi trobes a dins. No és un llibre que camini de puntetes. I aquí és on ens hem de fixar, en aquest doble significat del títol del llibre, aquest punt de mira i aquesta voluntat d'endreçar una eina que, com diu l'Àlex, presenta rovells preocupants. En el pròleg del llibre parles, l'Àlex, de l'acumulació de núvols amb el ventre fosc i com Objectiu TV3 neix de la necessitat d'assenyalar aquests núvols, i això vol dir que el llibre incideix d'una manera important en aquests núvols. És un llibre important perquè resistirà el pas del temps i es convertirà en un llibre de consulta per molta gent de la professió. S'ha convertit, jo crec que es convertirà en una mena de vademecum al qual recorrerem de tant en tant per saber com va funcionar alguna cosa. I és tan important que necessitarà futurs annexes cada cert període de temps i esperem que siguin molts, hem de dir, esperem que siguin molts annexes, perquè hi ha dues frases que ens fan pensar que potser un dia pot haver-hi un epíleg, perquè l'Àlex es pregunta: és imaginable que algun dia, prement el número 3 del comandament, aparegui una pantalla en negre?
I a l'hora de plantejar-se el futur del mitjà, apunta. Ja se sap quin és el destí que la natura depara als que no se saben adaptar a un entorn canviant. L'Àlex compara el llibre metafòricament amb aquells cops que donàvem a la televisió quan no funcionava i s'espatllava la imatge. Doncs ell diu que amb aquest llibre intenta fer una sacsejada amable per recuperar el focus i la definició. Doncs això és una miqueta el que intentarem també fer aquesta tarda. Àlex, et volia preguntar si hi va haver algun detonant que et va fer pensar que aquest llibre havia de néixer. Sí, sí que hi va ser. Primer, gràcies per l'amabilíssima allò introducció i a tots vosaltres per acompanyar-nos aquí, no? Una tarda de desembre, que és, sempre és complicat el desembre. Doncs no, el detonant va ser adonar-me que jo, que havia portava molts anys explicant coses de la corporació al diari, no, a l'Ara, hi havia un tema que jo no havia sabut massa bé com havia funcionat, que era quan TV3 estava inclòs en el 155, i durant 15 dies va estar inclòs en el 155, i tot d'una, el dia abans del desastre, tot d'una va deixar d'estar inclosa perquè el TCC deia que ho traia, etc. I em vaig... en aquell moment, allò, amb tota la voràgine del 155, evidentment va ser una nota a peu de pàgina, i vaig pensar, potser estaria bé saber què va passar, qui es va moure, com va organitzar... I vaig començar a purgar i mirar a veure qui havia participat, quins esforços s'havien fet des de la tele, quins des dels partits polítics, quins des dels directius, trobades més o menys discretes, i fins que em vaig composar un relat bastant narratiu sobre com havia anat aquella setmana, no? És un capítol que en el llibre es diu la setmana més difícil, i per tant era el relat d'aquella setmana. I a partir d'allà sí que em vaig pensar, dic, ostres, realment allò és com la culminació d'una campanya d'atacs, primer acomplexats, però ja després totalment desacomplexats contra TV3, i vaig pensar que valia la pena reunir-los i explicar-los i posar-los seriadament, perquè han vingut de molts fronts i potser costava una mica adonar-se'n del caràcter global de l'ofensiva contra TV3. Perquè tant bé com per la crisi de l'IVA, com perquè treuen un múltiplex, o com perquè et prohibeixen dir una paraula perquè la Junta Electoral ha decidit que no sé què. I per tant, hi havia aquesta voluntat, i aquest va ser la primera expansió de dir, escolta, d'aquest capítol això podria ser un llibre dels atacs, però després em va semblar que si només fèiem un llibre o fèiem un llibre sobre els atacs, el llibre quedava coix, podia semblar que fos un llibre de lamentació, de dir, oh, és que no ens estimen, és que nosaltres ja ho intentem. I vaig pensar, dic, no, també hem de fer l'autocrítica interna de dir, escolta, a Catalunya, què és el que no hem aconseguit encara com a societat fer amb TV3 respecte a on creiem que podria ser. I per tant, d'aquesta suma d'impulsos va néixer... I també hi havia un punt que és les converses amb algunes de les primeres entrevistes, a dir, escolta, hi ha una sèrie de gent que ja no està en els càrrecs i que justament la perspectiva dels temps els dona capacitat de parlar-ne desacomplexadament i d'una manera molt oberta. De fet, tu dius en el llibre que després de 20 anys cobrint la corporació, te n'adones que quan la gent va deixant els càrrecs és quan millor expliquen el que passa o les situacions amb les que s'han trobat. Com ho interpretes, aquesta capacitat de sentir-se més oberts a explicar coses que abans no t'havien explicat? Jo crec que, clar, al final, quan vesteixes, no, l'uniforme o la samarreta, és evident que deus una certa disciplina del relat i, per tant, en el moment que la treus, automàticament la pressió d'aquella cotilla, doncs es relaxa i pots dir més coses. He de dir que les feines que crec que hi ha en el llibre, a part del paginat, per entendre'ns, hi ha hagut, i alguns dels que sou aquí doncs en podeu ser testimonis, hi ha hagut molta negociació per coses que es dubtava, etc. Doncs jo realment he negociat, he pressionat en el bon sentit de la paraula per dir, escolta, diguem-ho, no? Posem-ho aquí perquè realment jo quedarà, no? I quedarà un relat el més complet possible. I per tant, part de la gràcia del llibre era intentar justament això, no recollir els discursos institucionals que més o menys ens els podem saber, sinó tot allò que a vegades, típic que fas una entrevista amb algú quan està en actiu i després quan apagues la gravadora et diu el més interessant, i escolta, allò que em vas dir que és humanament comprensible que no poguessis dir on de record mentre estaves en el càrrec, per què no ara t'explaies una mica? Uh-huh. I això és el que també hem aconseguit amb el llibre. Tothom se t'hi ha posat bé a l'hora de ser entrevistat quan explicaves que sortiria aquest llibre? La veritat és que gairebé tothom. És a dir, és un
és un sí pràcticament unànim. O sigui, si hi ha una persona que ara ni tan sols va contestar els múltiples missatges i ja l'he explicat, tampoc li vull dir el nom perquè em sembla legítim. Clar, que no volia, no voler. No voler, eh? Li he agraït un declino i ja està. Però la veritat és que, menys aquesta excepció que sí que té un punt d'espineta clavada, tothom qui el vaig abordar, i en tot cas tots els directors generals, presidents o directors de la Corpo, o de TV3, perdó, o sigui, tant de la Corpo com del mitjà, tots han pogut dir-hi la seva, els que estaven en disposició de parlar. El nom que surt més vegades a l'índex onomàstic és el de Jordi Pujol, ni que sigui pels anys al càrrec. Com va ser la teva entrevista amb ell a l'hora de parlar de TV3? Entrevistar Pujol avui dia és una certa experiència, perquè, evidentment, els que... Jo soc nascut al 74 i, per tant, durant bona part de la meva joventut i infantesa i tota la infantesa, doncs era el president. I, per tant, anava investit d'una figura i una autoritat molt forta. Ara, realment, l'entrevista és al seu despatx, és un despatx absolutament modest, frugal, i, per tant, ell està gran. I, aleshores, hi ha un cert xoc. Hi ha un cert xoc de dir, ostres, aquesta persona que, des d'un punt de vista polític, va impulsar TV3 sense dubtes, després podem analitzar el que més ens va agradar o el que menys ens va agradar, però és evident que TV3 porta d'alguna manera el seu segell. Realment, doncs, és evident que viu un retir, no? O, doncs, difícil en aquest sentit. Ell sí que em va semblar que estava molt temorenc de preservar el seu llegat i, per tant, s'aferrava molt a les memòries que tenia, però les memòries que el seu sou un volum de memòries, allà realment TV3 són 10 pàgines interessants, però que tampoc revelen res de l'altre món. I, per tant, sí que una de les coses que m'havia proposat i que vaig poder fer era preguntar-li directament per què va fitxar a Quintà, no? I, per tant, aquella pregunta sobre si Quintà l'havia fitxat perquè qui feia extorsió, si l'altre el volia comprar, etc. Com a mínim, després el lector avaluarà si el grau de credibilitat que li dona a la resposta, però com a mínim que ell pogués respondre una cosa que havia feia poc que havia sortit el llibre de l'Amat i, per tant, allà hi havia una teoria, una tesi sobre això, doncs em va semblar que era just que Pujol pogués, com a mínim, dir-hi la seva. Segons tu, després d'haver parlat amb Jordi Pujol i d'haver parlat amb tantes persones que van envoltar Quintà i en aquests inicis de TV3, per tu, per què Pujol va fitxar Quintà? Sí, crec que és realment per una conjunció, però no crec que l'objectiu principal, ni molt menys, fos desactivar, perquè d'alguna manera, i això és el que Pujol insinua, bueno, diu, de fet, diu, el mal que em podia fer, ell ja me l'havia fet, i és cert que en aquell moment la relació entre el país i el pujolisme havia rebaixat uns quants enters la seva pressió, i per tant el punt aquell de dir no, és que així s'assegurava desactivar el país, era... Aleshores, és veritat que Quintà havia sabut vendre molt bé el seu projecte, generava... O sigui, tenia una empenta i, per tant, generava tenia una llegenda. Ell cuidava molt bé la seva llegenda i, per tant, anava dient... O sigui, jo crec que Quintà va saber veure i va saber explicar què volien sentir, tant Pujol com Prenafeta. Uh-huh. I jo crec que ell va ser molt hàbil en això i per tant, tot i que el seu paper, que va ser fonamental per marcar els inicis per bé per moltes coses i per mal per moltes altres, però és a dir, TV3 no és un invent únic de Quintà. Jo, per exemple, en el llibre una cosa que sí que faig és reivindicar el paper d'una dona que és la Rosa Calaf. Ara t'anava a preguntar per ella. Com era la televisió que s'imaginava Rosa Calaf, que a més, diguem que és una persona que hagués pogut tenir un paper molt més decisiu del que realment va tenir, perquè ella declina l'oferta, em sap, amb un parell de... Ella li ofereixen una vegada, quan saben que Quintà ha de marxar, la sondegen, de dir, escolti, vostè estaria disposada, i ella té ànima de corresponsal, té ànima viatgera, i per tant, diu, jo, despatx, no és per mi. I després és significatiu que d'una manera ja més explícita, quan han de muntar l'Observador, que també estarà dirigit per el Quintà en el primer tram,
també li diuen a Rosa Calab, escolti, estem muntant un diari, etcètera, no voldria passar a vostè. Per tant, d'alguna manera sí que el pujolisme tenia en Calab una persona de confiança, etc. I la venda del projecte en un Pujol, ja també, Calab, en una de les sessions, ja també Calab. I per tant, jo crec que ella, perquè mai li va convenir i mai ha volgut penjar-se de solent per caràcter més medalles al compte, sí que em sembla que és un paper que la grandària del personatge Quintà ha acabat ofuscant. Per això també el volia reivindicar en el llibre. Mm-hmm. Josep Caminal s'arriba a plantejar un model de col·laboració de Televisió Espanyola amb TV3 i ho pacta amb José María Calviño. M'agradaria que expliquessis aquest episodi, com havia de ser aquest model, i sobretot un fet que m'ha cridat molt l'atenció, que té a veure amb el teu intent frustrat de llegir la carta de dimissió de Caminal. Què va passar? Per què no la vas poder llegir? Sí, aquí hi ha això, no? El TV3, com sabem, es munta amb una xarxa tècnica en paral·lel, diferent, que no s'aprofita de la Televisió Espanyola. Això obliga aquelles viatges de cintes físiques amb el pont aeri de Barcelona a Madrid, etc. Aleshores, Josep Caminal, que és un director general molt fugaç, que també acaba saltant en part també per Quintà, etc. Però ell comença a negociar amb Calviño, deia, escolta, potser hauríem de tenir un viatge alternatiu, un model alternatiu més col·laboratiu, més que no d'enfrontar-se. No sabem on hauria arribat, fins quin recorregut hauria tingut aquest camí, perquè la sensació és que fins aquell moment cada cartera que Televisió Espanyola li havia pogut prendre a TV3 li havia pres, i per tant no sé si era un acord, però en tot cas era un model diferent que el que hi havia en aquell moment. Aleshores, Caminal se'n va a Madrid, Calviño tenia un cert humor així una mica negre, diu, bueno, estaré en la barra leyéndola avui, clar. Llegint a l'avui a una barra d'un bar de Madrid, doncs poca gent, no? Òbviament, es troben allà, tacten això, però tal com torna, Calviño i el seu equip ho ha filtrat, apareix a Barcelona i, clar, això, evidentment, Pujol, poc abans d'unes eleccions, perquè això era els mesos abans d'unes eleccions, donar la idea que TV3 està pactant amb TV3, ai, amb Televisió Espanyola no li convé, ho aturen, això i diversos factors acaben provocant la sortida de Caminal, i aquí és on ell em va explicar que havia redactat una carta en termes durs, etc., que li va enviar el president Pujol. Jo vaig intentar aconseguir aquesta carta, primer a través de la Generalitat, em van adreçar a l'arxiu de Sant Cugat, l'arxiu nacional català, sí, Nacional de Catalunya. Allà vaig fer la petició oficial, em van respondre dient, doncs, endavant, la família, perquè s'havia d'autoritzar per la família ho va autoritzar, i allò, quan jo havia de, una setmana després, que havia d'acabar de quedar per l'anar-hi, em va arribar una carta, un missatge, un correu electrònic dient que la família Pujol retirava explícitament aquella carta de... O sigui, podia consultar una sèrie de documents, però no aquella carta d'allà. Per tant, doncs, això s'explica la intrahistòria, com a mínim. Hi ha bastanta cuina, o sigui, el llibre explica bastant el que m'he trobat d'una manera molt, molt oberta. Està molt bé. A més, ens podem imaginar aquesta carta de dimissió fins i tot pitjor. Sí, jo crec que sí, que al final tampoc crec que digués res d'altre món, allò... La teva conversa amb Joan Granados diria que és de les més sucoses, segurament és de les persones que surt més ben parada quan hi fan referència a altres professionals. Bona tarda, senyor Granados. M'agradaria que expliquessis la història del cap del Departament de Traducció de Pel·lícules, perquè és gairebé delirant. Et demano que facis com una mica de spoiler del llibre, perquè veiem fins a quin punt hi havia situacions grotesques que ara són inimaginables. Bé, o sigui, jo sabent quan deies el respecte que molt, perquè la unanimitat amb qui jo m'he trobat, i parlo d'una quinzena de persones parlant del Joan Granados, és que ell va ser un parellamps que va evitar que el partit, doncs, pogués entrar d'una manera desvergonyida, no? Però això no vol dir que hi hagués gent en connexió o gent que se sentís amb el dret. Aleshores, aquest executiu, efectivament, el dia que va elaborar una llista de noces, doncs no se li va dir altra cosa que passar, diguéssim, el detall als responsables de les productores perquè hi fessin la seva aportació en forma de regal, que, evidentment, avui dia no ho acceptaríem. Però sí que suposo que això evidencia una certa visió patrimonialista que tenia el partit o de treure un benefici quan justament
doncs el que es volia era una televisió que tingués uns fonaments més sòlids que això, no? Hi ha una frase famosa també, bueno, famosa, que a mi em va quedar molt, que no, quan truquen el Joan Granados i de no, és que l'avui ens fan més cas, etc. No? I esclar, ell diu, és que això no és l'avui, collons. Aleshores, això és indicatiu d'una manera, i d'això que de les ingerències, d'intentar posar la tele a favor i d'intentar al mateix temps de dir, home, quan tens sentit de país, aquesta institució ha de tenir una legitimitat, una respectabilitat, etc, que és el que durant 12 anys doncs, el Joan va jugar, diguéssim. Frenar aquestes intervencions i aquests també li van costar, van tenir un cost, diguem, no? És home, a dir, sí, un desgast sí, sí. I un... Sí, sí, hi havia gent més feliç que d'altra amb aquesta actitud. Correcte. És evident. Hi ha un enfrontament al llibre que gairebé és històric, el que tenen Jordi Pujol i Pilar Rahola a Maquillatge de TV3. En aquell moment Rahola era diputada a Madrid i ella acusa Pujol de vetar-la perquè la seva presència a TV3 és tendent a zero. Vist des de la perspectiva actual, és com visionària aquesta anècdota. Sí, no, no, realment... Tenir un punt de dir, doncs mira, ja 25 anys enrere o 30 anys enrere, això, exacte, això passa. El Pujol considera que li fa mal, que és que vostè em fa mal. I per tant, clar, la Pilar llavors diu, oh, això vol dir que m'estàs admetent que m'està, o està admetent que m'està vetant. I aleshores tenen allà una certa enganxada, amb, segons va narrar en aquest cas, Rahola, d'un to elevat. I que justament per la participació, no? I aquesta voluntat que realment després doncs, ha protagonitzat altres episodis. Dius en el llibre, un dels problemes, per no dir el problema, a l'hora d'analitzar els intents de control polític que ha patit TV3 és que la majoria d'ingerències són de baixa intensitat i no deixen rastre. Hi ha persones afins als partits en llocs clau i des d'allà proven de decantar la balança subtilment. Mentrestant, els periodistes sobre els quals no hi ha l'ascendència de cap partit, que són la gran majoria, intenten detectar i contrarrestar aquests biaixos. Quina diries que és l'etapa de major ingerència política? Ho es pot dir, quina ha sigut? Això costa molt, molt de dir, perquè a més les ingerències també poden tenir moltes cares diferents. I per tant, ingerències en informatius o ingerències de moviments de diners més obscurs, no? I per tant, és una mica complicat de discernir. Sí que és veritat que que depèn molt també del director general que hi hagués en aquell moment i de com estava estructurada la pròpia corporació. L'intent de controlar és constant. És a dir, perquè... I és, o sigui, és natural. És a dir, al final, òbviament, els partits polítics tendiran a empènyer del com puguin cap a una banda o cap a una altra. I això forma part, diguéssim, de naturalesa humana, doncs naturalesa de partits. Els propis periodistes tenen una ideologia, vull dir que tampoc haurien de partir d'una base adànica pensant, no, pobres periodistes són purs i virginals, doncs no, també tenen els seus biaixos. El que és important és estructuralment tenir un equilibri, o sigui, tenir uns protocols que garanteixin que són els criteris professionals els que finalment s'imposen. I aleshores, quan deia això de la baixa intensitat, a vegades fins i tot eren autèntiques collonades, diguéssim, per parlar-ho amb el llenguatge de pla. O jo recordo que un exdirector de TV3 m'explicava que un membre del govern, és a dir, algú que per tant amb una agenda prou complicada, el va trucar perquè tal persona l'havien mogut de posició i que si podien, sisplau, tornar a que li agradava més la feina que feia abans. Esclar, això és de país petit, per entendre'ns. Aleshores, aquestes ingerències o pressions de baixa intensitat, segurament moltes no tenen un efecte que diguis, ostres, ha canviat o... No tenen efecte en el gran, no? La gran perspectiva, dir, no, és intolerable, són petites misèries, però que crec que sí que justament ens fan petits. Mm-hmm. I que la corpa a vegades ha patit d'haver de gestionar coses que en realitat li han impedit aleshores tenir la perspectiva, la gran perspectiva del rumb, de la missió, etc. Està molt bé com en el llibre tanques cada etapa de TV3 amb un epíleg sobre Catalunya Ràdio i la figura que liderava el programa matinal. Tots els directors de programes matinals han plegat de manera abrupta i un tant traumàtica. Havent parlat amb tots ells, a quina conclusió arribes de per què passa això?
Jo crec que és senzillament perquè és el lloc dins de la ràdio de més responsabilitat i de més capacitat d'influència i per tant més susceptible de rebre pressions, de que hi hagi gent aspirant a ocupar aquella plaça. No crec que hi hagi un factor únic. Jo crec que cada cas ha sigut diferent, però clar, al final, quan de cinc casos, jo vaig començar a preparar el llibre que justament havia plegat la Mònica Terribas, no? I per això suposo que vaig estar influït i vaig pensar, dic, escolta, llibre sobre TV3, que està més al centre del debat, però no ens deixem Catalunya Ràdio, no? I realment, quan vaig pagar, vaig tirar enrere, vaig pensar, dic, ostres, la Neus Bonet és que també les va passar magres. És que quan va plegar en Cuní també va haver-hi un moment allà estrany amb el Fuentes, va acabar emprenyat amb el Fèlix. Però sí que és veritat que en aquest cas, cada vegada, és a dir, cada vegada la tipologia era diferent, però sí que d'alguna manera la part una mica política també ha tingut un pes. Per tant, per això em semblava rellevant d'incloure-ho. Dius en el llibre que la ràdio s'ha sentit sempre maltractada per la televisió, i també això ja ho va dir en el seu moment Josep Cuní. Fins i tot parla d'un episodi en què Jordi Pujol se li disculpa perquè diu que no el van llegir bé. Això continua passant, en certa manera, que la ràdio se sent maltractada? La ràdio sempre s'ha sentit, o tradicionalment s'ha sentit maltractada. Per començar, per exemple, els sous a la ràdio eren més baixos que a la tele, i això, doncs, evidentment, no tothom ho entenia. Això ja no és així, els sous s'han equiparat. Clar, els recursos que hi ha a la tele no són els de la ràdio, però també és veritat que fer televisió és molt més car que fer ràdio. I, per tant, hi havia, durant un temps també, jo crec que això s'ha mitigat bastant, també s'ha de dir, durant un temps semblava que la ràdio, la televisió, perdó, feia més de plataforma per a les estrelles de la ràdio privada que no pas de la seva ràdio pública. Jo crec que això s'ha mitigat, és a dir, jo crec que la tele TV3 encara dona canxa a la ràdio, però al final també és la ràdio líder del país, és a dir, les estrelles de RAC1, no és que no vulgui dir el nom, no? Allò d'uns magatzems de la plaça Catalunya, no? Estava fent una beguda carbonatada, no? No, doncs això, és evident que són estrelles conegudes pel gran públic, etc. Però sovint la gent de Catalunya Ràdio s'ha sentit menys tinguda, en el sentit de dir, ens agradaria tenir com a mínim aquesta representació i jugar una mica més a les sinergies. I això, l'any 2021, en què justament la idea no va de finestres estanques, sinó que va de transversalitats, és molt estrany que Catalunya Ràdio se senti així, tot i que insisteixo, crec que en els últims 2 anys, més o menys, hi ha hagut un canvi de to en això. Amb tots aquests equilibris entre TV3 i Catalunya Ràdio, aquesta dificultat per mantenir els equilibris i les tensions, tenen també episodis curiosos. Per exemple, en el llibre expliques la manera com Joan Granados i Puyal fan creure a Lluís Oliva, que aleshores era el director de Catalunya Ràdio, que la idea de fitxar Antoni Bassas era seva, no? Era la manera que les coses funcionessin, de dir, no, fes veure que aquesta és la idea seva i així les coses sortiran bé. Sí, és que el factor humà a mi em fa molta gràcia, primer, i penso que és un element que sovint... Jo he intentat fer una crònica periodística i penso que el factor humà en el periodisme sovint ens el tendim a ventilar perquè ens sembla potser informal, però acaba influint en moltes coses. I aleshores sí que en un format de llibre, que volia que fos un llibre narratiu, un llibre d'històries, em semblava que el factor humà tenia més sentit de posar-lo. I per tant, en aquest cas, doncs això, evidentment són posicions elevades, hi ha egos, hi ha subtilitats, hi ha gent que necessita que li estigui molt a sobre, i per tant, aquest tipus de factor també l'he volgut retratar, perquè al final també, i som humans, tampoc és una criminalització de la vanitat, però sí que efectivament a vegades per aconseguir coses doncs havies de tenir l'astúcia política de dir, no li aniré de cara, sinó que li deixaré que l'altre es pengi la medalla per tenir el resultat que és el que jo vull. Hi ha un episodi molt interessant que són les persones que han dit que no a la corporació. Puyal, Ramon Rovira 3 cops, Josep Caminal, Josep Cuní. Tots els no tenen alguna cosa en comú? N'hi ha, o sigui, potser no tots, però sí que hi ha un cert desencís o una certa sensació que no podran fer allò que voldrien fer. I aleshores jo crec, i incloc el capítol perquè em sembla que això hauria de ser motiu de reflexió. És a dir, al final, en aquest país, ocupar un càrrec d'alta direcció a la corporació hauria de ser, vaja, una meta professional per a tothom, no? És a dir, pocs llocs
més responsabilitat, amb més capacitat d'influència, més rellevants que aquest. I en canvi hi ha hagut gent que ha dit que no. Jo crec que tots tenen els seus motius diferents, depenent d'on estaven, també de la feina, etc. Però és veritat que en alguns casos hi ha hagut aquesta tendència de dir jo no podré fer el que o sigui, el meu criteri no podrà viure en aquest entorn. Acabes el llibre amb una imatge magnífica, la de la pel·lícula La nave va, de Fellini, amb el vaixell de vapor carregat de gent i, a banda, el vell rinoceront pudent i atrotinat que el reporter Orlando posa en un bot salvavides, i compares la imatge del pobre home remant amb la de TV3 actual, que navega precàriament sense destí. I a continuació proposes un decàleg de possibles solucions per a aquest camí de TV3 que m'agradaria que anéssim comentant breument. La primera, el desacomplexadament nacional. Sí, perquè al final, si TV3 té sentit, és només en tant que televisió nacional, per entendre'ns. Jo sé que, evidentment, ara hi ha una batalla dura política entre la gent que considera que, o sigui, els independentistes, no?, de primera via, no?, o de via unilateral, i uns s'acusen de traïdors, els altres d'autonomistes... I tot això està traslladant-se a TV3. I aleshores, jo penso, TV3, o sigui, ha de ser nacional. Això està clar, perquè si no és que no té sentit. No té sentit. No té sentit. I aleshores em pregunto si realment ho tenim clar i si creiem que ser nacional, per exemple, penso que no és necessàriament estar parlant permanentment de l'encaix de Catalunya a Espanya, sinó que és una... I crec que a vegades reduïm el debat a si surt més això o no, o si fem més... I jo crec que és una visió en un pla superior que l'actualitat política, les tensions polítiques, les tensions ara al si del catalanisme estan desdibuixant. La segona, el català és irrenunciable. També aquesta, vaja, és com una obvietat, perquè per mi, sense català, és molt difícil tenir, no?, una televisió nacional sense la llengua pròpia d'aquesta nació, i per tant això és irrenunciable. La qual cosa no vol dir que sigui una televisió per a catalanoparlants estrictament, i per tant jo entenc la tensió que pugui haver, hem de dir, va, com captem el públic que no és naturalment catalanoparlant? Hem de... O sigui, això és el debat típic, tampoc seria llarg abordar-lo, de dir, les sèries han de tenir personatges castellans, però aleshores també hi ha el perill, que si poses un personatge castellà seguint depèn quin tòpic, diran, és que heu posat un personatge castellà, que castellà no parlant, perquè fa de delinqüent. Llavors, tot això té una sèrie de connotacions que acaben sent més polítiques que creatives, per entendre'ns, que ho perjudica. Però, en tot cas, el que sí que és irrenunciable és que TV3 funcioni per al català. Tercer punt, l'estructura s'ha de repensar. S'ha de repensar perquè si ara muntéssim una televisió el 2021 del no-res, l'estructuraríem diferent. I per tant, el que tenim s'ha de respectar i s'ha de transformar en el que voldríem tenir si passéssim de zero, de la manera menys traumàtica possible. Una governança menys política. Això, la idea és a dir, és evident que la tele al final d'alguna manera ha de dependre d'alguna instància política, perquè no ens podem encomanar a la Mare de Déu de Montserrat. I per tant, però jo crec que sí que ha d'haver un tall net entre la capacitat dels partits d'influir com a molt en el Consell d'Administració, però jo crec que no s'hauria d'entrar ni en les direccions de mitjans ni més avall. I dins del Consell potser buscar algun mecanisme que assegurés que també els partits polítics no tinguessin una majoria o que el consens es garantís d'alguna manera diferent que el que es garanteix ara. Un finançament a l'alçada del repte? Això és del carrer. És a dir, que si considerem que és una infraestructura estratègica, doncs ha de tenir un finançament a l'alçada. Tenim amb nosaltres, no?, el president del CAC, vam fer un llibre blanc, van determinar què ens costaria estar a l'alçada del que estan els mitjans, els països equiparables a Catalunya pel que fa a demografia, i ha reunit moltíssim, gairebé 100 milions d'euros. Aleshores, podem mantenir tots els discursos sobre TV3 i l'estratègia, etc., però al final, si els altres amb menys discursos hi posen els diners, potser arribaran més lluny, no? La corporació no pot ser una illa? La corporació no pot ser una illa.
Aquest és una mica intangible, eh? Però sí, és a dir, al final el perill és de bunqueritzar-se i que al final, per salvar la corporació, evidentment, tot el sotabosc que hi ha, o sigui, ha de tenir un efecte articulador. I per tant, no pot ser una illa que tingui tot el coneixement i que la tresoreria no és un búnquer, sinó que avui dia el coneixement, el valor afegit, el talent està repartit de moltes maneres, és molt dinàmic, es mou, i per tant no pot estar fortificada, ha de ser més permeable a l'exterior. Exigir un tauler de joc just. Perquè realment, o sigui, vaja, és que tot això estava, que sí, això estava escrit abans de la llei audiovisual, i és, si un tauler just és que a Espanya faci una llei audiovisual, digui que s'ha de finançar el servei públic, dius, d'acord, i aleshores quan va al servei públic, diu, no, però el servei públic vol dir televisió espanyola. Dius, oh, què passa, que la televisió de Catalunya, la gallega, la basca, l'andalusa no fan servei públic? De fet, des d'aquest any ha passat una cosa excepcional, que no havia passat mai, que és que les televisions autonòmiques, per primera vegada a la història, tenen més audiència que televisió espanyola. Per tant, numèricament estan fent més servei públic que televisió espanyola. Però per què no les ajudem? O sigui, doncs això és un taulell injust. Fets i no només paraules en l'àmbit digital. Oh, perquè aquí el digital va molt bé per discursos, perquè tothom estem d'acord, és les coses com canviar, jo dic, hem de salvar el planeta, no crec que ningú aixequi la mà i digui, no, l'hem de condemnar. Però clar, si ara dic, i per tant, ara quan sortim, cremem els cotxes. Clar, dic, oh, no, que jo el necessito. Doncs el mateix, l'àmbit digital, tothom el reivindica, i després mires els pressupostos, i són pressupostos que no estan a l'alçada del repte, i per tant, o sigui, hi ha... O sigui, TV3 té obsolescència de maquinària, que obliga a externalitzar coses i que hi ha coses que no funcionen, i després, allà on totes les plataformes tenen una finestra potent, etc., nosaltres tenim un 3 a la carta, que en el seu moment va ser revolucionari, va ser modern i va ser trencador, però ara està 3 passes enrere. I falten els continguts, o sigui, falten la finestra i els continguts digitals específics. En temps foscos, compromís. Això, o sigui, jo crec que vivim realment uns anys molt fotuts i estem veient l'augment de la ultradreta arreu, la polarització, el discurs de l'odi campa amb una alegria allò terrible, o sigui, vaja, la pròpia comissió de control de la Corpo que jo la segueixo, doncs hi ha discursos que jo no els havia vist en 15 anys o 20 anys que fa que cobreixo mitjans, discursos racistes, és a dir, fins i tot partits que per parlar de la corpo, tot d'una comencen a parlar dels immigrants. I aleshores penso que a vegades servei públic vol dir neutralitat política, però vol dir també compromís. És a dir, que jo crec que hi ha unes línies vermelles que sí que han de ser... que en aquestes línies vermelles no valen equidistàncies, per entendre'ns. I entenc que és difícil traçar-les, però que hi ha un punt d'alt respecte a la vida, a l'altre, a la diferència, als valors democràtics, no es pot travessar i que, per tant, s'equivocaria si per ser escèptica tingués una actitud tèbia contra un mar de fons que està canviant molt el discurs del món on vivim. I, per tant, jo crec que TV3 s'hauria de comprometre més amb aquests valors. Ja ho fa, eh? Fa poc va haver-hi, fa un mes, va haver-hi una nit temàtica, no?, sobre els discursos de l'odi, etc. Per tant, ja hi ha una part d'això. Però jo crec que ha de ser més evident el que és, hi ha camp per córrer aquí. I l'últim, llimar l'excés d'endogàmia. Hi ha un punt, clar, som un país petit i aleshores això a vegades fa que ens estiguem parlant de nosaltres mateixos molta estona, amb aquella tele que no volien que fos antropològica del Calviño, doncs no sé si nosaltres sols ens hi hem posat una mica de peus a la galleda. Jo entenc que l'any 2017 l'actualitat política s'ho menjava tot i que TV3 havia d'estar bolcadíssima en aquesta idea, més quan els 39 altres canals de la TDT anaven en la direcció contrària. Per tant, això s'entén. Ara bé, no sé si el 2018, 155 i tal, també, no sé si el 2021 o encara el 2022 encara hem de tenir una línia informativa que comença amb els matins, o sigui, el Telenotícies matí, els matins, la planta baixa, i ja després el Comarques, Telenotícies migdia, o sigui, la cosa El tot es mou. el tot es mou, l'està passant com la versió irònica i el vespre, no? Clar, és moltíssima informació i molt parlar de nosaltres mateixos. Aleshores, jo, si tinguéssim diners,
l'actual TV3 seria un 324 increïble, magnífic, amb uns grandíssims professionals, etc. Però, esclar, no és això, no? I, per tant, falta cinema, falten entreteniment, concursos, i falta producció, més ficció, etc. Perfecte, Àlex. Gràcies. Si et sembla, passem sí. a la segona part. Jo me n'aniré al faristol i, sisplau, si el Tatxo Benet, la Montserrat Armengou i el Xavi Coral, que no el veia... Gràcies. Molt bé. Mare meva. Feu por. Sí, estem una mica així, perquè nosaltres encara vestim les samarretes, saps? Sí, sí. I llavors, doncs, aquí hi ha molts que ja no la vesteixen, però el Xavi i jo estem així una mica així. El Tatxo. Us aniré llançant... temes, però si us plau, contesteu o intervengueu quan vulgueu i us podeu replicar els uns als altres. Xavi, t'ha tocat. L'Alzius diu al principi del llibre que l'estructura és complicada i, per tant, sovint deia que no sabies d'on havia vingut una pressió determinada o una imposició. Encara passa aquest efecte? No. Vaja, jo, o sigui, m'ha encantat el llibre, Àlex? M'ha encantat el llibre. He après moltes coses que jo no sabia. Moltes coses que et passaven per sobre i que tu, des de baix a terra, no n'eres conscient, diguéssim. I ara, doncs, he vist molts moments, diguéssim, molts detalls de molts moments que no havíem conegut el detall i és molt interessant de conèixer. He après moltes coses de l'empresa on treballo. Moltes coses que m'han agradat i moltes coses que no m'han agradat gens, diguéssim, moltes coses que ja sabia, moltes coses que no. Vull dir que això... Ara, jo sí que crec que pot quedar la sensació, una mica després de llegir aquest llibre, que la batalla política és tot el dia molt descarada i influint a tots els nivells, no? I això jo crec que no és veritat. O sigui, sí que hi ha hagut moments a la tele, doncs, de qüestions, doncs, que hi ha hagut molta tensió i, per tant, s'han hagut de valorar, i aquí sí, doncs, que hi han hagut posicions, doncs, enfrontades. Però crec que disposem d'uns mecanismes, digue-li consell de redacció per començar, però digue-li consell professional. El consell professional jo crec que és una eina que ens vam dotar els professionals de TV3, molt important, perquè realment para moltes coses i fa molt de paraigües de molts debats d'aquests que ens acabarien venint els que estem allà fent el dia a dia i que ja no arriben, no, a nosaltres, perquè s'ha discutit abans i s'ha valorat quina és la manera com ho hem d'afrontar o com ho hem de tractar. Per tant, jo fa molts anys que estic a la tele també, però jo, o sigui, trucades d'aquestes... O sigui, estic parlant dels telenotícies, No, llavors, també t'haig de dir que jo vaig fer un any al Puntcat, i en el Puntcat, que era molt... Hi havia molt material polític, allà la cosa, doncs, demanava molt més... O sigui, tampoc hi havia trucades directes, però sí que notaves, doncs, que hi havia coses que anaven bé i coses que no anaven bé, o gent que estava més... O sigui, més favorable que vingués algú que no que vingués algú altre i tal. Però això ho fan els mateixos partits, moltes vegades. O sigui, no és que sigui l'estructura de la tele la que és, sinó que els partits a vegades s'inventen totes unes guerres internes que els professionals no acabem d'entendre, no? Tatxo, l'Alzius en el llibre diu: sovint no quedava clar qui i per què havia pres una decisió. El cap d'atribucions tenia una ascendència important. Tatxo Benet va engegar tècnicament aquella nova secció, inèdita aleshores, que era la que decidia quins temes es cobrien i qui els assumia. Però després va haver-hi caps que tenien moltes fidelitats. Tu com ho recordes? I com era aquesta figura es crea precisament per frenar aquestes ingerències en aquell moment? Bé, primer... M'agradaria bastant unes quantes coses. Primer, que hi ha una persona al llibre que diu una tonteria solemne, que és el Paco Escribano, que no sé si està per aquí, que diu que al final qui manava informatius era el Jaume Roures. Això és una estupidesa de primera divisió. I que queda molt bé, no? Perquè agafes un personatge, que és el Jaume, que tothom li encoloma totes les coses que li pot encolomar, i li encolomes ara, que és el que manava a informatius. Això és una tonteria
monumental, impròpia d'una persona que ha estat al front de que ha estat a la redacció i que ha estat al front de Televisió de Catalunya. El departament d'atribucions era un invent que ens van portar els assessors americans quan van venir a TV3 i que tenia molt de sentit, perquè al final el que feia el departament d'atribucions... A la televisió els mitjans són limitats, no pots anar a cobrir tot. I per tant, al final hi ha d'algú que prengui una decisió de quines coses es van a cobrir i quines coses no. Les seccions determinades venien cada dia anterior i proposaven els seus temes. Si no hi havia un departament d'atribucions, lògicament, qui ho hauria de fer seria el departament de producció, que havia de decidir doncs si això es podia fer, això no, això ho feia, això no ho feia. En aquells moments el departament de producció, segurament ara ha canviat la cosa, però el departament de producció no era un departament que tenia un tint tan periodístic, o no el tenia gens. Llavors vam pensar en aquell moment que davant del departament d'atribucions, que treballava molt cos a cos o colze amb colze amb el departament de producció, si havia de posar un equip periodístic, però així m'hi van posar a mi. I nosaltres, doncs, senzillament, fèiem una feina, una tasca professional d'anar a parlar amb els caps de les seccions cada dia, que ens explicaven els seus temes. Sé que segurament érem, o jo personalment, a lo millor, jo crec que no, jo crec que llavors era més simpàtic del que sóc ara, o la gent me veia més simpàtic del que em veu ara. Però al final també et feies una mica el dolent, perquè deies, no, això no ho anirem a cobrir, això sí ho anirem a cobrir. I ens basàvem als nostres propis criteris professionals. I si algú trucava, doncs no em trucava a mi, perquè no en tenien ni idea del que era el cap d'atribucions. O sigui, cap partit polític, ni a la presidència de la Generalitat, ni a cap institució política sabia el que feia el cap d'atribucions. Jo estic molt d'acord amb una resposta que t'ha donat fa un moment respecte a això de la política. Xavi. Doncs... jo crec que el llibre és una feina extraordinària. És tan extraordinària que jo, quan me'l llegia, vaig començar a llegir, vaig pensar, hòstia, han fet un llibre de TV3 i no han parlat amb tu. I pensava que no m'havien parlat amb mi. I pensava, hòstia, que poc has pintat amb aquesta vida perquè no et vinguin a preguntar res. I de repente vaig fer i surto jo. I surto jo dient coses. I dic, hòstia, com pot ser? I després vaig pensar que segurament sí que em va entrevistar. Sí, clar. Sí, clar. Però deu fa tant temps. Fa temps. Deu ser abans de la pandèmia, segurament, no? No ho sé. Sí, però segurament, clar. Jo la pandèmia ha sigut una mica, he tingut una mica així, no? Però tinc aquesta sorpresa i dic, no, segur que m'ha entrevistat perquè les coses que dic són reals, no? Però al final del llibre, si us en fixeu bé, és un llibre que al final el que marca és un llibre d'intrigues polítiques al voltant de TV3. Això és el que és, i és molt interessant de llegir, perquè el que li passava al Xavi, jo també he après moltíssimes coses que no coneixia, fins i tot de la meva època, hi va estar 15 anys a TV3. Però és un llibre d'intrigues polítiques, de com la política intriga per influenciar en els mitjans de comunicació. Però és que aquest llibre, si hi hagués un altre Àlex, o ell mateix el podria fer, es podria fer de la cadena SER. Es podria fer d'Antena 3. Es podria fer del País. Es podria fer del periòdico. Perquè tot això que explica ell, que passava a TV3, passa en els altres mitjans de comunicació. O sigui, els polítics no truquen al redactor de TV3 o al cap de secció de TV3 perquè és TV3, és una televisió pública i, per tant, ens han d'escoltar. El truca perquè és un mitjà de comunicació que té una influència. I a partir d'aquí truquen a qualsevol mitjà de comunicació que tingui una certa influència. És veritat que per ser una televisió pública, doncs a lo millor es pensen que els hi faran més cas o que tenen més poder de convicció i d'amenaça, però jo personalment, que estic en contra, com a periodista, estic en contra, i això ho havia discutit amb l'Àlex, molt abans d'aquesta sí que me'n recordo, discutíem, jo crec que un periodista és un periodista, estigui al mitjà que estigui. I a mi això que em diuen, no, com que ets un periodista que treballes en una televisió pública, tens una obligació de servei públic i, per tant, hi ha coses que pots fer i coses que no pots fer. Jo això no estic d'acord. Jo crec que el periodista és un periodista, allà on treballi. I quan jo treballava a TV3 i estava quan de fer de cap d'esports, quan feia les coses, que una gent em venia i em deia, no, perquè tu, perquè ets com a televisió pública, tens un periodista... Dic, escolta, perdona, jo el meu contracte l'he firmat amb una empresa que es diu Televisió de Catalunya S.A. Per tant, jo... A mi, qui és el propietari d'aquesta SA,
fins aquí ja, no tinc per què arribar-hi. I per tant, no tinc que fer cap diferència. No tinc que fer cap diferència. Si jo faig la meva parella deontològicament bona, èticament bona, sigui allà on sigui. Però si mirem, al final, quin és el problema del programa de TV3, jo crec que el propi llibre ens dona una resposta. La millor època de TV3, des d'aquest punt de vista de menys intriga política, és l'època del Joan Granados. No hi ha cap mena de dubte, el Joan Granados i el Jaume Ferrús. O sigui, el dia que el Joan Granados va marxar, jo estava allà i vaig a ser... No és que diguis paulatinament, no. El dia que va marxar i va entrar el Jordi Vilajoana, van canviar radicalment les coses. Radicalment. La política, el partit polític, va intentar entrar directament a TV3. I això és el que passa. Però si fixem en el llibre, aquesta època, que són 10 o 15 anys, ocupa una part molt petita del llibre. Ocupa una part molt petita. Perquè els protagonistes perquè, no poden parlar. Bueno, i perquè no hi ha tanta intriga política al voltant. No hi és. Perquè efectivament hi ha algú que està fent la seva feina, que és la que li pertoca, que és... algú deia de parellams, però bueno, el Joan era molt més que un parellams. El Joan dirigia, parlava... El que passa és que el Joan confiava en els professionals que estaven allà. Jo veia les televisions autonòmiques quan estàvem allà a la Forta i totes venien a les reunions, venia només el director general, que era el cap de programes, cap d'esports, sabia de tot, aquell director general andalús, aquell director general gallec, sabien absolutament de tot. Després no tenien ni idea de quins equips jugaven a la primera divisió andalusa i a la primera divisió. El Joan anava a la reunió amb el Jaume Ferrús, perquè deia, no, jo sóc el director general, entre cometes polítics, i tinc el meu director professional que està amb mi, que m'acompanya. Aquesta és la diferència. El que ha passat després, com es pot veure en el llibre, és, jo, per exemple, m'he fet un embolic tremendo amb el llibre, perquè ja no sé qui és, si hi ha un director general, no sé què mana aquest director general, hi ha un director de la televisió, no sé què mana aquest director, hi ha un president de la corporació que tampoc sé exactament què és el que mana aquest director, hi ha un secretari general de la corporació que tampoc sé exactament què és el que fan tots. O sigui, hi ha un batibull tan gros que dubto que ningú sàpigui el que fan, no? I es crea una disfunció que al final acaba afectant el producte final que s'està oferint. Perdó, l'embolí que m'he pegat. Només l'incís. Ara t'anava a dir. 27 de gener del 2020. Vam xerrar. Clar, és que jo el 15 de març vaig entrar a la UCI. Exacte. I llavors el que va passar un mes més no me'n recordava. Doncs és això, pre-UCI. El Tatxo ha exposat moltes idees. No sé si algú de vosaltres vol apuntar alguna cosa del que ha dit el Tatxo, si no... Bueno, no sé, potser, si vols... T'anava a fer una fes, pregunta. Fes, pregunta i ja ho barrejarem. D'acord. Farem el tot un revolutum. Montse, tu també surts al llibre i precisament en un episodi de quan estaves preparant el documental Monarquia o República amb en Ricard Belis. Potser el documental que heu trigat més a enllestir i el que més us ha fet patir va arribar a estar 2 anys a la nevera on s'estava revisant el que s'havia fet. Es van generar moltes expectatives a l'hora de veure aquell documental. Et vas trobar amb explicacions poc clares sobre el per què. Més d'una dècada després, saps què va passar o veus més clar què va passar? Doncs sí, ho he vist gràcies al llibre de l'Àlex. Per mi ha estat molt, molt reparador. Ha estat molt reparador que un documental que, com tu molt bé dius, va tenir l'execució normal i corrent de qualsevol altre documental. De fet, jo diria que és el documental menys documental que he fet en la meva vida, perquè si entenem, i aquí enllaço amb un altre tema, de l'objectivitat i la subjectivitat, el documental ens ha de poder permetre un punt de vista, un punt de partida, tan subjectiu com vulguem, fins que no travessem una línia vermella que no es pot trepitjar mai, que és el de la veracitat i el rigor. Per tant, jo dic que és un dels documentals menys documentals que he fet perquè gairebé estava equilibrat 50-50, gent a favor de la República i gent a favor de la monarquia. Fins i tot tenia un títol tan poc enginyós com Monarquia o República. Vull dir, periodísticament no és, diguem-ne, dels treballs que estigui més satisfeta en la meva creativitat com a periodista.
però sí que és cert que és un documental que no va veure la llum, que va estar no només dos anys al congelador, sinó al congelador regalimant, és a dir, aigualint-se. I per tant, per mi, aquelles explicacions que en el seu moment estic dient coses que estan publicades i que estan a l'acta del Parlament de Catalunya, en compareixença parlamentària es diu que aquell producte no té la qualitat necessària com per ser emesa, clar, immediatament va motivar manifestacions a la plaça Sant Jaume, perquè el Belis i jo som humans i de tant en tant la podem cagar, però aquestes alçades de la nostra carrera periodística que haguéssim fent un producte, diguem-ne, inemissible, doncs rascava una mica. En el moment en què l'Àlex, amb la seva finura, doncs, sap travar una sèrie de circumstàncies i visites a la Zarzuela i tal, almenys et quedes una mica més tranquil·la. Però més enllà d'aquest episodi, el que sí que jo voldria comentar una mica al fil del que es deia és que jo vaig entrar a TV3 al principi de l'any 85. En aquell moment jo era la segona més jove de la plantilla. I trucades, n'hi havien moltíssimes, trucades a ver-les ailes. El que passa que comparteixo plenament el que deia el Xavi, que crec que amb el temps ens hem anat dotant d'uns mecanismes cada vegada més professionals. I de la mateixa manera, doncs, com tinc una certa fama de persona batalladora, diguem-ho així, diria que fa molt temps que gaudim de les èpoques de més independència i més llibertat per fer allò que creiem que hem de fer. Que ho fem perfecte? No. Que hi ha intents? Sí. Però què considerem pressions? Per mi, què entenem? Quina és la línia de la pressió? Quan truquen a l'associació de gent terrissaire que fa cantis de... No sé. Si ho volem entendre així, m'estan pressionant, perquè pretenen que faci un sense ficció dels cantis de no sé on. I en part, tenen el seu dret a fer-ho. Som servei públic i tothom ha de tenir una referència a TV3. Però a mi m'agradaria que vostès parlessin. Jo voldria mostrar el meu punt de vista. En aquí s'ha de confiar en uns professionals, parlo amb uns professionals, no amb uns altres estaments, que, millor o pitjor, sapiguem escatir què és de domini i d'interès públic i què no ho és. I aquesta tensió no sempre és reeixida, perquè, com diu l'Àlex, moltes vegades nosaltres també som els mateixos que volem posar el nostre punt de vista, o posem el nostre punt de vista per intentar compensar tota aquella altra informació que pensem que no està emergint o que està emergint massa. I sí que només dos petits apunts, no? Bueno, a mi també m'ha agradat molt el llibre. L'he disfrutat i l'he patit, perquè realment, com dic, jo vaig entrar al 85, molt jove, i alguns episodis els he viscut amb un somriure a la cara i els altres amb l'estómac encongit. Han hagut episodis molt i molt tristos i molt dolorosos. Però aquí estem perquè n'hi ha uns quants que encara ens creiem això del servei públic. I en el sentit del que deia el Tacho, per mi no és tant una qüestió de ets servei públic o no ets servei públic, ets periodista o no ets periodista. Ara parlo una mica del que podríem ser el gruix dels serveis informatius i tot de programes que hi pengem. Jo crec que els periodistes, si entenem la professió com en alguns ens agrada entendre-la, sense cap mena de messianisme, però allò que fas té una responsabilitat pública. Jo parlaria més que de servei públic, de responsabilitat pública. Perquè oi que entenem que davant d'un riu, encara que jo tingui una fàbrica privada, jo no puc abocar merda al riu, perquè el riu és de tots i és un espai... Doncs l'espai comunicatiu és un bé comú de tots, que no podem emmerdar. Siguis d'un servei públic, siguis d'un mitjà públic o siguis d'un mitjà... Però és evident que des d'un punt de vista d'un mitjà públic encara allò, no? Encara ho hem de fer més. L'Àlex, en el llibre, en el pròleg, comenta que és obvi que TV3 és una eina que presenta alguns rovells i és evident que és així. I sovint s'atribueix això a la manca de diners. Diríeu que el que li passa a TV3 és només manca de diners? No.
només. No només. Hi ha moltes coses. Jo crec que és veritat que el llibre, una de les grans qualitats del llibre és això, no? Cobra moltes possibilitats, no? de reconduir o d'encarar millor de com està encarada molt dels aspectes de la tele. Els diners són molt importants, evidentment. Abans no sé qui deia, fer televisió és molt car, és caríssim, i per tant doncs es necessiten diners, perquè si no, de seguida es veu molt que no hi havia prou diners, no? I a més estem competint amb altres televisions que tenen molts més diners que nosaltres, no? Per tant, els diners són importants, però s'han de millorar moltes altres coses, i en la línia de per exemple, estar al dia del que d'allò. És veritat que TV3 té al llarg del dia té moltes finestres, té molts programes, però segurament és molt difícil accedir a aquestes finestres que té TV3, no? Si tu vols presentar una proposta de TV3, si no ets una gran productora que estigui molt consolidada, arribar a presentar un projecte, una idea que després doncs pogués vehicular-se d'alguna manera és pràcticament impossible, perquè és que la burocràcia se't menja, no? Per tant, jo crec que hem d'obrir més la televisió, hem de tenir capacitat més de regenerar la gent que participa de la televisió. I crec que dintre del projecte també hauríem de tenir un debat molt més intens sobre què estem fent i sobre què hauríem de fer. No sé a quins nivells, si es fa a molts nivells, diguéssim, però crec que hauríem de fer-ho més. Jo crec que és així. Els diners no ho són tot, per descomptat, i està bé, està molt bé que no ens autoflagelem fins a l'extenuació, però està bé que fem autocrítica de moltes coses. Ara bé, hi ha coses que és impossible fer-les sense les dotacions pressupostàries necessàries. Si ens creiem un espai comunicatiu en català, ha d'haver-hi una aposta clara i decidida. Podem? Jo dirigeixo un programa que cada setmana emet documentals en prime time en el seu primer canal. Això és una rara avis, com tu molt bé saps, a les televisions d'Europa. d'Europa, perquè les altres ja hi ha perdut el nord. Ens ho creiem o no ens ho creiem? Per defensar aquesta franja en prime time, juguem amb els recursos que tenim, que són molt exigus, doncs amb això no es pot competir, perquè tots a casa vostra, almenys a casa meva, això ha passat alguna vegada a la nostra història, que no hem anat bé de calés, i per tant, si no es podia menjar filet, quatre patates estufades i dos trossets de costella, allò, aquell dia estava deliciós. Però tu no pots pretendre competir al prime time amb patates estufades amb dos trossets de cap de costella. Perquè estem a una excel·lència de filet. I si no en teníem prou, per això han vingut les plataformes. Clar, vas a buscar el pa i la senyora Pepeta et diu: nena, i aquell documental té un pressupost de milions de dòlars. I nosaltres, si hi ha gent aquí de productores, perquè a més, entre moltes altres coses, hi ha un moment que ho dius, clar, és que fem tots els papers de l'auca, també hem de ser motor de la indústria, i sort que ho som, de motor de la indústria, és necessari una dotació, no només econòmica, sinó de personal. Un programa com el Sense Ficció, tenim només tres equips de producció pròpia, interna, perquè va venir un ERO que ens va deixar els equips tallats per la meitat. Crec que no hi ha cap altre programa de prime time que hagi tingut una sacsejada en el seu equip intern de la meitat dels seus recursos. Acabo. Tres equips propis interns, sabeu què vol dir? 6 documentals a l'any. Invertint 5 mesos per fer un documental, perquè la gent fa vacances, perquè això sí que ho tenim, conveni encara en tenim, i vacances encara en fem. Les de tothom, eh? Si 3 equips propis fan de 6 a 7 documentals l'any, i l'any en té 53 setmanes, com ho omplo tot l'altre? Si a més tinc 4 duros perquè les productores puguin fer producció associada, coproduccions o comprar alienes. Llavors, és molt... Sí, els diners no ho són tot, però, ostres, de vegades fan falta, eh? I fa molt temps que em fan falta de calés de TV3. Tacho, tu que tu mires ara des d'una altra... Jo crec que sí que falten diners, però crec que per tenir...
Crec que falten dues coses. Una, això ho deia també l'Àlex del llibre, una, estructurar la televisió tal com ha de ser l'any 2021 o l'any 2022, perquè aquest ja no arribem a temps, l'any 2022 com ha de ser, i estructurar-la és una televisió molt diferent a la que hi ha ara. Molt, les televisions ara no tenen aquesta... Són més externalitzades. I no ho dic perquè jo tinc una empresa que li ven serveis a TV3, però ja tinc 64 anys i segurament el moment que comencin a externalitzar-ho de veritat jo ja no hi seré, o sigui, per haver-me retirat. Però sí, jo crec que en primer lloc el país, Catalunya, ha de decidir efectivament, i ha de decidir-ho amb uns criteris ambiciosos, el que vol dir tenir una televisió pública. Una televisió pública a Catalunya, segurament la catalana és de les poques que es justifiquen realment a tot Espanya. Jo no intento justificar televisió espanyola i no aconsegueixo justificar-la. Però TV3 està plenament justificada, i més avui en dia, després de les dades que estem veient de parlants del català, de com les coses van disminuint, la dificultat que es té per passar a la següent generació fins i tot la nostra llengua, no? Doncs crec que està que el país, per tant, ha d'agafar i dir, bueno, amb un criteri ambiciós, què cal per fer una televisió pública ambiciosa que ens permeti estar tranquils amb el sentit de que li estem donant a tothom aquest servei públic en català, si volíem dir-li servei públic. Doncs aquests diners han de sortir dels impostos dels ciutadans i l'han de cobrir. I és el que costa. Vull dir, hi ha països que tenen determinades característiques. Hi ha països que són plans i no els hi cal construir túnels. El nostre és muntanyós i ens cal construir túnels. Què direm? No, esclar, no construïm túnels perquè no escolta, nosaltres tenim una despesa més, que és que hem de fer túnels. Nosaltres tenim la desgràcia de que la nostra llengua és minoritària i contínuament l'estan minoritzant més, i necessitem tenir una eina com TV3. I per tant, aquesta eina s'ha de pagar, igual que es paguen els túnels. I això és els diners. Jo fins i tot no ho dic perquè al final algú dirà, després de llegir el llibre, que estic donant-li la cara a cara al grup Godó, no? Que no tinc res a veure amb ells, no? Però és que fins i tot potser no hi ficaria ni publicitat. O sigui, faria realment una cadena pública i que tingués els diners que l'Estat li dona perquè pugui fer tot el que ha de fer amb el sentit més ampli del que podem establir. El que passa és que per fer això d'aquí, primer, has de canviar aquesta estructura de comandament que tens absolutament demencial amb aquests consells d'administració, president, no sé què, l'altre, no sé què fa, ara aquest d'aquí, un que porta, no ho sabia, aquell del PP, que porta 25 anys, no?, amb aquest consell d'administració que mai diu res, no sé, és que em sembla tot una mica demencial, no?, i fer una estructura empresarial com ha de ser i donar-los als professionals que van a la televisió el poder a tindre a fer el que professionalment vulguin fer. Nosaltres com a professionals, jo em considero també un professional de TV3, malgrat que fa 20 i pico d'anys que no hi soc, no? Però vaig estar-hi 15 anys. I jo recordo l'enrabiada que vaig agafar la vegada que vaig veure que començaven a minutar el temps d'això, els telenotícies. Començaven a minutar el temps dels partits polítics. I ho recordava perquè jo vaig ser cap d'esports 10 anys. Abans de ser cap d'esports, estava a la redacció d'informatius, estava a Signacions, i de les últimes coses que vaig fer va ser l'atemptat d'Hivercor i unes eleccions municipals, que també surten al llibre perquè diuen que després el Cullell ens va donar la culpa, i és veritat que ens va donar la culpa d'haver-les perdut. En aquestes eleccions municipals, a mi se'm va vindre a dir, va dir, escolta, hem de minutar el que fem de cada partit. I em va vindre el Josep Sant i li va dir, no, jo no penso minutar res. No sé si és que ho hem de minutar perquè hem de dir que el donar-li a tothom segons el que té. Escolta, mira, aquí s'escolleixen les coses per criteris periodístics. I anem a cobrir els actes electorals segons criteris periodístics. No perquè... I crec que devia ser de les últimes campanyes electorals que es devien cobrir amb criteris periodístics, perquè anàvem allà i aquest acte, però això no té cap mena d'interès, anem a fer l'altre. Però... I un dia vaig descobrir que el Josep Sanz, de forma clandestina, es minutava el que anàvem traient, no? I tenia una secretària molt, molt maja, que no recordo com se diu, el pobre es va morir, i li anava minutant, li anava portant els minuts que feia cadascú, no? I de sobte un dia la vida va dir, bueno, més o menys estem... però després, quan vaig veure TV3, ja quan acceptes que l'informatiu entri en els partits polítics d'aquesta manera a decidir
que els minuts que li has d'atorgar un a l'altre, això és tan aberrant, ara m'ho sembla normal perquè fot 20 anys que ho fem. Però és una aberració que no té cap mena de lògica des del punt de vista d'un professional i és una barbaritat i, a més, li trau una credibilitat als telenotícies de TV3 espantosa. Perquè ja no està, el periodista ja no està valorant la informació que dona. Hi ha algú altre que li ha valorat. I, a més, algú altre que no saps ben bé qui és. Però vaja, això només era una digressió sobre que, efectivament, jo crec que els diners són molt importants, però també canviant l'estructura. I canviant l'estructura d'una televisió avui en dia... És a dir, si TV3 comença... No sé, aquí tinc el Jaume Ferrus, estic segur que sentirà quan ho digui. Si avui féssim TV3 de nou, no hi treballarien més de 150 persones. No gaires més. Quan vam fer la Sexta nosaltres, hi treballaven 150 persones. I d'aquestes 150 persones, 70 eren comercials que venien publicitat. O sigui, que el que feien era ingressos. I el que més és externalitzava tot, absolutament tot. Però hi havia calés, no? Per comprar les coses que externalitzaves? Clar, però, clar, per això té la primera premissa. Ha dit, primera, ha d'haver-hi calés, i segona, has d'externalitzar-los, perquè quan els externalitzes, al final, t'estàs gastant els diners amb allò que és important en una cadena, que és la pantalla, el contingut, que és el que vendràs, el que trauràs. I això és el que... Això és treure-li el suc. I no doncs, gastar-t'ho amb el que no és la cadena. Quan tens un percentatge del teu pressupost que et gastes amb altres coses que no són estrictament el que surt en pantalla, és quan estàs perdent la batalla amb els altres. No, jo només diria que 150 em semblen pocs. Eh? I a mi em sembla que hi ha un factor... Jo que no estic ni a dins, ni a... O sigui, estic a fora, vaja, sí. Però ni he estat a dins. Sí que em sembla que hi ha una part de cultura pròpia que seria molt difícil de mantenir només amb 150 treballadors. És a dir, jo crec que... El que he dit jo és que si s'hagués de començar TV3, els va començar l'any 83. No. Tu ara et planteges fer una cadena de televisió a l'any 2021 i fas 150, però si vols ficar-ne 200, tampoc me discutiré per 50. Però si vols, comparem els treballadors que té Netflix, el que té Amazon, el que té això d'aquí, no té res a veure. I tot ho externalitzen, tot. Fins i tot allò que diuen que és un original d'Amazon, no hi ha ningú d'Amazon treballant. Ho han comprat amb una productora de fora, no ho fan ells. Però quanta gent té la CNN? No ho sé, sincerament. Eh? Vull dir que potser el model no és tan Netflix, que sí que és una compra-venda constant de continguts. Jo crec que si tens una redacció potent, a mi em sembla poc, però vaja, però no serien 2.600, això està clar. Montse, veig que aixecaves les celles. No, és molt dur haver de dir que probablement hi ha una sobredimensió en alguns llocs, departaments, etc. Però també és també penso que estem dient clarament que a més a TV3 té unes particularitats que li exigeix una sèrie de coses que no li demanarem a qualsevol altra televisió. Per començar, no, m'és igual si són 150 o 250, probablement sí que necessitem més professionals interns, perquè d'això depèn que veiem el món a través de la nostra mirada i no ens quedem només mirant el melic. O mirar-nos el melic o només mirar fora és el més fàcil del món. Però entre aquesta corrua de coses que dius que hem de fer, la llengua, això, el servei públic, cuidar que ara ve l'extrema dreta, el tanto que ara hem de fer una nit de violència de gènere, part de tota la feina de ser competitius, tenir audiència, continuar tenint la publicitat, a part de tota la corrua de coses que necessitem, el que està claríssim és que TV3, si no ens volem quedar com una cosa petita i endogàmica, hem d'explicar el món amb la nostra mirada. I per tant necessitem uns professionals interns i externs que ens ho facin, això. Però estem amb les mateixes, si tampoc no hi ha pressupostos. O sigui, aquí hi ha gent, veig gent de productores externes, sabem com s'està treballant en aquests, què significa en aquests moments treballar per TV3, i tot això també s'ha de dir. No, sí, a més, la mirada, estic completament d'acord. I a més, diré una altra cosa, malgrat que ell, això, l'Àlex abans havia dit, hosti, hi ha un excés d'informatius. Mira, a la televisió actual, tal com s'està plantejant, a veure, partim d'una base. Si mirem TV3 com una televisió que es transmet per ones hercianes i es rep als monitors, això no té cap mena de futur. O sigui, TV3 per ones hercianes, de veure els monitors, té els dies comptats.
seran llargs, o diguéssim, té els anys comptats, d'acord? Contra aquestes plataformes, que el que tenen són grans llibreries de continguts que duren temps i temps i que tu vas consumint i reconsumint i tot això d'aquí, contra aquestes plataformes, l'única forma de lluitar és amb continguts que tinguin un valor molt immediat. Què vol dir això? Una, els informatius. Aquest és un valor immediat. Els programes d'entreteniment que passen, sobretot en directe. En directe. A les transmissions d'esports, els esports que passen en directe. Tot això d'aquí és el que li dona un valor. I per tant, a mi no em sembla mala política aquesta. I fins i tot, les cadenes més joves que tenen més èxit a Espanya fan el mateix. Si tu agafes la Sexta té el mateix volum d'informació i ningú diria que la Sexta es mira el Malic, no? Vull dir, home, perquè, un canal. Saps per què? Perquè els catalans es mirem el Malic i els espanyols parlen d'Espanya. I aquesta és una diferència. I fins i tot nosaltres mateixos ens ho diem, no? Quan parlem de Catalunya estem mirant els Malic. Quan la televisió espanyola parla de l'accident que hi ha hagut a la M40, està parlant d'un tema nacional. Jo sé que volia dos incisos breus, eh? Clar, la Sexta és un segon canal. Bueno, la Sexta ja no és un segon canal. O sigui, té bastanta... La diferència de shares és bastant petita i si li agafes a la cadena, segurament, si ara mires amb els resultats de la cadena, segurament és més important la Sexta que el canal Antena 3. Però, de totes formes, és un canal d'èxit, és un canal que funciona. I funciona a base d'això, a base de programes en directe, de veure la notícia en directe, comencen a les 12 del migdia o a les 11 del matí i acaben després del com se diu aquest, el Wyoming. Sí, el Wyoming, eh? I l'altre matís per mi és que la Sexta, al final, està en un panorama on tota l'oferta, o sigui, si tu no vols informatius, si vols sèries, vols concursos, ja no de l'actualitat, sinó la ruleta de la fortuna i tot plegat, vols entreteniment banal, ja t'ho donen les altres 39. Per tant, en el cas de la Sexta, jo crec que hi ha una ubicació en un nínxol concret al costat de 35 que fan altres coses, però clar, si TV3 l'ubiques en aquest nínxol, crec que deixes moltes àrees de l'entreteniment, del futbol, perquè o d'esports de massa, etc, fora. I per tant, especialitzes TV3, però et quedes sense un canal generalista. Sí, però com que al final tens els recursos que tens, a mi no em sembla tan malament, perquè tens els recursos que tens i has de buscar la manera... Jo, no, si em diguessis què faries tu, a veure, doncs potser el que faria seria fer un canal 324 de l'hòstia i trauria els programes informatius de TV3, els ficaria al 324 i faria un canal 324, però deixaria també... O sigui, però com que no tens tot això d'aquí, doncs tampoc em sembla tan malament. Però pensa que TV3, per exemple, abans a la Montse deia els terrissaires han de sortir a TV3, no han de sortir els informatius, no han de sortir el telenotícies, sí, perquè potser la notícia no és tan grossa, no sé com dir-t'ho, però ha de sortir en algun lloc de TV3. La Sexta no parlarà mai dels terrissaires, la Sexta només parlarà de la guerra màxima, totes les 24 hores del dia. Nosaltres necessitem espais on surtin els terrissaires, perquè els terrissaires també tenen dret de sortir, perquè els hem de donar veu als terrissaires, que són una gent que treballa al nostre país i fa coses, tal, no? Bueno, per tant, no es pot mirar TV3 amb aquesta visió de dir de com és la Sexta, com és TV3. No, jo TV3 només, és una altra història. Jo només dic el fet de que en aquests moments TV3, per les raons que sigui, fa molts informatius. I que això, bueno, que podria ser criticable, tampoc ho és tant. Mm-hmm. Perquè en aquests moments, els programes aquests que... Bueno, el Sense Ficció té èxit, doncs perquè és una cosa diferent, referent a les altres cadenes de televisió. Aquesta és la pura veritat. S'assembla més al que està fent una plataforma, no? O el que veuria un senyor amb la plataforma que no. Llavors, forma part d'aquest esperit que intenta tenir la cadena de donar programes informatius i tenir molta credibilitat en programes informatius. Això no em sembla ni tan malament. És evident que s'ha de fer entreteniment i que s'ha de fer moltes altres coses, no? Però lluitar amb pel·lícules i amb sèries serà molt complicat a partir d'ara. Fins i tot molt, lluitar molt amb documentals, perquè les plataformes també ens han portat els documentals. I torno a l'exemple de l'Estofat. Un dia l'endinyes, l'Estofat, però quan la gent està tenint uns documentals de nassos, amb uns pressupostos de nassos, perquè també hem anat contribuint a la cultura, perdó, que ara vengo a parlar del meu llibre, no? Vull dir, quan tu has creat una cultura de consum documental, la gent, escolta, comença a veure. Mirar-se el Malic és
fàcil i econòmic. Però si jo, per exemple, vull explicar l'Odissea d'una el Premi Civisme Mitjans de Comunicació d'aquest any, l'Odissea d'una senyora sanitària que podria estar sortint els caps de setmana de restaurants amb la seva colla d'amics xixantons i que el que fan és travessar Europa per rescatar gent dels camps dels refugiats, jugar-se la seva seguretat legal per treure aquesta gent dels camps de refugiats. Això costa calés? Això costa calés? Perquè hem de portar uns dispositius, hem d'anar a gravar, hem de... Pues això costa calés. És a dir, aquí ha d'haver-hi també una implicació, jo crec, col·lectiva, de què volem. Que, si ho volem fiar tot a com m'explica el món, les plataformes, és una opció. És una opció. Com qui vol tenir només futbol o vol tenir... És una opció. Però sí, ens creiem el projecte d'un espai comunicatiu català, on a més no només sigui espai comunicatiu en català de per se, sinó amb uns continguts determinats de responsabilitat pública. I d'aquesta mirada al món, això costa calés. Sí, sí. Després podem dir, escolta'm, aquest vol, per què me l'has agafat amb Iberia? Si me l'agafes amb Welling, surt més barat. Podem fer molts ajustos. Però hi ha una cosa que és absolutament angular, o ens ho creiem o no ens ho creiem. I jo crec que una mica els professionals també estem una mica cansats d'un discurs públic i polític, de vegades, i corporatiu, de que tothom s'ho creu tot. Tots apostem molt pels documentals, però estem fent documentals amb una birria de pressupost. Mira, el que ens falta, si em permets, crec que estic parlant massa, però si em permets només una cosa. El llibre... Hi ha dues coses que m'han interessat. Moltes coses m'han interessat molt. Però n'hi ha dues que ara parlant recordava. Fixa't també que quan es crea TV3, Catalunya en aquell moment fa un acte de sobirania i crea la seva primera televisió. I intents des de dintre d'enllufar, diguéssim, aquest acte de sobirania, en veiem uns quants. Va sortir en el llibre. L'Agustí Ferrer, que volia que anéssim a produir a Sant Cugat, sota el paraigües de Televisió Espanyola. Això és el que es portava llavors. El que es portava llavors era el pacte aquest d'anem a Televisió Espanyola, fem un acord, escolta, no sé què, des d'aquí, un canalet, ja ho farem. El Josep Caminal, el que ve de dir ell, que de sobte agafa i se'n va parlar amb el Calviño i arriba un pacte. Ell preguntava on seríem ara. Ja t'asseguro que no estaríem aquí si haguéssim fet aquest pacte amb el Calviño. I en canvi, estranyament, TV3 és de les poques coses en aquest país que fa un acte de sobirania i diu no. Ni Sant Cugat, ni pacte amb el Calviño, ni de res, de res, de res. Nosaltres farem el que nosaltres volem fer amb tota l'ambició del món. I ho fem, i ho tirem endavant. Escolta, i si vol vindre la Guàrdia Civil, que vingui. I nosaltres farem la televisió. I si no ens deixen agafar les imatges internacionals, anirem a buscar París. I si no ens deixen fer aquest programa, tal i qual. I si no ens deixen fer el futbol, enviarem gent en cotxes. I farem i comprarem el Barça, i farem això d'aquí, i comprarem l'altre. El que falta ara és això. Falta algú que faci un acte de sobirania i digui, escolta, jo la televisió de Catalunya la vull així i la vaig a fer així. En acte de sobirania no m'estic referint a un acte de sobirania català, m'estic referint a un acte de valent, de coratge, de dir, escolta, la televisió la vull així i la vaig a fer així i vaig a tirar endavant i m'és igual el que em diguin. I si m'han d'enviar una carta amb excrements, doncs que me l'enviïn. Ja li van enviar a una altra persona en el seu moment per fer aquests actes de sobirania, no? Doncs aquesta és una mica... I mentre no tinguem la valentia els catalans de fer una cosa així, arrossegarem i anirem vivint amb aquest món d'aquesta manera i a poc anirem perdent llençols cada vegada que fem la bugada. No? Quan parles de la valentia dels catalans, per això entenc que no som... És a dir, la valentia dels catalans és una cosa molt etèria. Qui ha de tenir aquesta valentia? Bueno, l'ha de tenir... els que detenten el poder són els partits polítics. I, per tant, són els representants dels partits polítics els que haurien de... Els que, en lloc de parlar tant de com haurien de fer TV3 i en lloc de dedicar-se tantes hores, com explica molt bé l'Àlex en el llibre, a que si jo fico aquest director general, jo ficaré aquest això d'aquí, faré no sé què, i la cremallera, i no sé... En lloc de dedicar-se a això, es dediquessin únic exclusivament a dir quina és la televisió del futur. Què em costa fer aquesta televisió del futur? Com la faré? I a més, una vegada tinc això clar, la començo a fer directament, cap endavant, passant per sobre de qualsevol cosa. Què és el que es va fer quan va sortir TV3?
va ser exactament així. Es va passar per sobre de qualsevol cosa. Si haguéssiu de fer la carta als Reis amb aquest decàleg que l'Àlex fa en el llibre i haguéssiu d'afegir alguns aspectes que ara mateix creieu que li cal a TV3, no em digueu els diners, què hi demanaríeu ara mateix? Mira, jo crec que la situació en aquests moments és tan... estem en un punt tan important, no utilitzo la paraula crític, que si dels 10 punts només que se'n complissin 3 aleatoris, ho posem aquí, només que hi haguessin 3 que realment, ostres, notaríem un canvi ja increïble, substancial. Xavi? Sí, esclar. Sí, hi ha moltes... Sí, hi ha moltes coses que s'han de fer, segurament, no? Jo, mira, o sigui, vosaltres heu plantejat aquí, a l'hora de fer aquesta taula, heu dit, si tens ganes de ser director de TV3, em sembla que deia la convocatòria, deia si volguessis ser director de TV3... Si tots portem un director de TV3 dintre. Bueno, jo crec que després de llegir el llibre no hi ha ningú que vulgui ser director. No crec que hagi vingut ningú aquí pensant en què serà director de TV3, perquè ja es veu que és una missió impossible, això, no? Vull dir que... Per tant, ara hi ha una llei, per exemple, que s'ha d'allò. Ara estem just en un moment en el que s'està discutint uns canvis, sembla ser, en els llocs directius de la corporació, de TV3, de Catalunya Ràdio. Bueno, doncs aquest moment és un moment clau també en aquest aspecte, no? Potser a veure si aquesta és la vençuda i d'alguna manera, no?, aconseguim doncs tenir uns directius que siguin el màxim de professionals possibles. I sense doncs tanta intercessió de la política, no? Jo ara és una de les coses que també demanaria, no? Hi ha una mica la sensació de la banda dels espectadors, no? De què li passa a TV3, què li està passant, com ho percebeu vosaltres, aquest desànim de no saber ben bé què té TV3. Jo també t'has de dir per això que, o sigui, és veritat que a Twitter ara mateix hi ha una campanya contra TV3 extraordinària, no? Jo crec que nosaltres mirem molt Twitter, no? I per tant hi ha molta gent que es critica molt, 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 molt i molt constantment i d'una manera molt agressiva, eh? Vull dir que hi ha molta gent que està descontenta amb TV3. Però jo vaig pel país i aquesta percepció tan... Oh, clar que tothom vol que TV3 faci unes coses i que tothom espera d'allòs de TV3, però crec que la valoració de TV3 en general és bona. No sé. Jo no... O sigui, clar que hem de fer moltes coses, és que ho estem parlant aquí, evidentment falten moltes coses per fer, i ja m'ho dius, però crec que a vegades nosaltres mateixos ens sembla, diguéssim, que no fem res bé, no? I no és veritat que no fem res bé, i no és veritat que o sigui, que els telenotícies, per exemple, tinguin tanta diferència d'audiència respecte dels telenotícies de les altres cadenes. Bueno, jo crec que la gent tampoc pot ser tan tonta de durant tants anys donar el lideratge dels telenotícies de TV3, no? I números quantitatius i qualitatius. Exacte. Mm-hmm. Això que també és cert, mira, aquí va haver-hi una campanya que és la teva, i ostres, aquella campanya realment, vull dir, va acabar interioritzant la gent, perquè se la sent tan seva que tothom pot dir, o que vull dir, que ja està bé, i ens toca això. Però sí, jo també penso que hem de tenir una tranquil·litat a l'hora d'estar receptius a les crítiques, receptius a la millora, però sobretot també no perdre el nord. Estem en un moment crític amb el tema del català, però el que no pot ser és que ens posem a tremolar com una fulla perquè resulta que tinc un documental sobre dones víctimes de violència de gènere i el més important és si parlin en català o en castellà. O sigui, no perdem el nord, per l'amor de Déu, no perdem el nord. I sobretot, aquesta insistència, el que si ens creiem, és a dir, si tenim una dotació per fer una mena de canalet poc ambiciós, doncs endavant, arribem a aquest consens. Dir, escolta'm, el país en aquest moment potser no necessita donar aquests recursos a TV3, doncs ho tindrem amb la mesura del pressupost i dels canvis que haguem de fer. Però el que és impossible és dur-los a quatre pessetes. Això, fotem-nos-ho al cap. És impossible. Jo contestaré la teva pregunta també, diré que per mi TV3 és, avui en dia encara, i no sé per què he dit encara, o sigui, avui en dia, ja ho era abans,
és la millor, amb diferència, la millor televisió que es fa a l'estat espanyol. No hi ha, és que no aguanta cap comparació amb cap altra televisió. Els informatius de TV3 estan a anys llum dels altres informatius que fan a les altres cadenes. O sigui, TV3 és una... no es pot dir res contra TV3. El problema que tenim és que tenim una campanya orquestada, claríssima, contra TV3 per part de l'Estat. L'Estat espanyol fa moltes campanyes contra Catalunya. Contínuament fa campanyes contra Catalunya, contra tot, tot allò que ara l'està fent contra la immersió lingüística, la fa contra el català, la fa contra tot. I s'ajunten, a més, passa que al final la gent em diu, la meva dona em diu que sóc paranoic, no? Però s'ajunten, és que s'ajunten tots. O sigui, és que estan tan ben conjuntades, tan ben fetes, és que no cal que ningú toqui el pito, sinó que comencen a dir-ho i tots s'hi ajunten darrere de cada manera i van tirant, i van tirant, i van tirant, i van tirant. Hi ha una campanya contra TV3 tan clara, tan claríssima, que fa bastant temps que dura, que fins i tot nosaltres mateixos, quan parlem de TV3 intentant fer un debat serè o normal sobre com s'han de fer les coses, sembla que ens estiguem que estiguem participant d'aquesta campanya, que estiguem dient que TV3 no val res. Per exemple, el llibre de l'Àlex, si te'l llegeixes, surts deprimit. O sigui, surts molt deprimit. Però, insisteixo, és un llibre de les intrigues polítiques al voltant d'una cadena de televisió molt important, que es podria fer exactament el mateix amb totes les altres cadenes de mitjans de comunicació que hi ha a Espanya i al món. El mateix. Però aquesta cadena de televisió fa una televisió, malgrat tot això que explica el llibre, una televisió molt bona i molt ben feta. I la porta fent doncs, des de l'any 83. Des de l'any 83. Això és molt gran. Sí, a veure, en tot cas, sí, la voluntat del llibre no és deprimir, sinó és justament ser un revulsiu. És a dir, jo crec que la idea... No en tinc cap dubte d'això, eh? Sí, la idea de fons... No crec que formis part de la campanya de... No. Sí, justament la idea és a dir, escolta, jo crec que quan deies què afegiríem, doncs a part d'aquest decàleg, o sigui, pugues ara afegir un punt 11 i encara fer créixer una mica més el llibre, l'editor ja està a punt de sortir per la porta corrent. No, seria recuperar el relat. Diguéssim, o sigui, TV3 té un problema de relat, que és difícil recuperar-lo des de dintre de TV3, sinó que hauria de ser una cosa més de país o més àmplia que des de TV3, perquè és efectivament la barreja entre la campanya absolutament hostil i bruta en el sentit literal del terme contra TV3 i després que la conjuntura política no ha ajudat a que davant d'aquestes campanyes hostils des de la part catalana hi hagi una certa pinya de dir escolta, podrem tenir visions diferents sobre TV3, la voldríem més orientada aquí cap allà, però tenim clar que hi ha cinc coses, llengua, país, etc, que estic segur que el nacionalisme o el catalanisme el té integrat. I per tant, això s'hauria de traslladar en un relat més tancat. I per tant, la idea és aquesta, és a dir, escolta, recuperem el relat. Aquest és un llibre a favor de TV3, però que justament de dir, escolta, totes les coses que ens diuen hi són, i aquí estan explicades, el que passa és que, esclar, al final, com a entrevista, no ara quan fem aquest acte, acabem parlant més, evidentment, dels problemes interns, però la meitat del llibre són les agressions externes. Però de dir, escolta, siguem conscients d'això, perquè sigui la palanca justament de dir escolta, canviem això, fem-nos forts. Sí. Perquè si no, aquesta recuperació del relat no la podrem fer. Si el país percep TV3 d'una manera dubitativa o vacilant. No, això que passa que a més aquesta forma aquesta visió que tenim els catalans tan pessimista de nosaltres mateixos en aquests moments, ho abarca, ho engega tot, no? Ens han fet creure que estàvem en decadència, que la ciutat de Barcelona està esfonsant-se en el mar, que Catalunya no existeix, que totes les bombolles s'han fet pols. I llavors, això és el que et deia abans, no? Per tant, llegeixes qualsevol cosa que tingui un esperit crític o que te demostri unes coses i que et senyali les coses dolentes, que és el que s'ha de senyalar perquè milloris i perquè hi hagi un revulsiu, pues sembla com si, saps, forma part d'això d'aquí, ostres, que fotuts estem. I no estem tan fotuts ni molt menys, no? Adoro que no estem tan fotuts. Adoro, no. Em sembla que hi deu haver persones que tenen ganes de fer alguna pregunta. Que hi hagi una televisió privada. Que hi parla de l'estat. No ha costat molt. Perquè no hi ha... Perquè no hi ha espai per fer-la. No hi ha espai per fer-la.
Però això no té cap impacte. Hòstia, amb el que ens costava el futbol en aquells dies, eh? Amb el que pagàvem. No, no, despisto, t'asseguro jo, ni el comprava. Perquè no hi ha espai, perquè no hi ha... Però no, escolta, no, contesta't tu mateix, cap problema. Quantes cadenes té? La qüestió és que ara té. Deixa m'ho córrer. Bueno, jo ho vull deixar córrer, tu pots continuar el que vulguis, dient el que vulguis. Hi ha més persones que tenen el, que han aixecat el braç, em sap greu. L'Enric havia aixecat el braç, no? Bueno, això és demasiat contestar-te. Queden dos minuts. Queden dos minuts i hi ha tres preguntes, m'ha semblat, per pendents de fer. És una pregunta molt ràpida. Hola, bona tarda. He detectat molta preocupació per la llengua i pel futur de la llengua, però surto decebut perquè no heu parlat del canal Super 3. I m'agradaria preguntar-vos quina mena de càlcul de cost d'oportunitat ha fet TV3 per mantenir un canal d'esports que no mira ningú i per carregar-se el futur del català. Perquè, de fet, el canal el Club Super 3 hi ha fins i tot dibuixos muts. Els meus fills, com aprendran el català? Bueno, escolta, jo puc compartir amb tu la preocupació de per què les meves nebodes consumeixen televisió infantil i juvenil en castellà. La puc compartir plenament amb tu com a ciutadana, perquè aquí també hi ha una altra coseta, no? És que la gent que treballem a TV3 també som ciutadans d'aquest país, per tant podem compartir neguits i preocupacions, però evidentment, bueno, no sé, a mi no em correspon. Jo et podria afegir una altra cosa com a ciutadana i com a professional, que estem ara molt preocupats amb la llengua i ara estem molt amb el focus en què passa amb TV3, però jo me n'aniria una mica enrere i crec que ho apunta una mica l'Àlex en el seu decàleg de possibles solucions. Quan les vaques eren magres i tot anava molt bé, van passar per alt poblacions i barris d'aquest país que es diu Catalunya que mai a la vida han sintonitzat TV3. L'únic 3 que tenien era el dia que va aparèixer una televisió privada que es deia Antena 3. I aquest també també són coses que ara ens passen factura. Perquè moltes vegades l'atenció de determinats barris ha sigut només per parlar d'aspectes en negatiu. Hi ha tot un solatge que ara hi passa factura. I estic completament d'acord amb tu, què passa amb el tema del canal infantil. Però bueno, són coses que potser no s'han fet tan bé com ens pensàvem que les havíem fet. I ara potser és un moment, això, no? Com aquest exemple tan gràfic que deia la Mònica, no? De toc-toc a la televisió, no? Dir, ei, anem a veure com ho hem de fer. Jo crec que sí que es va fer una feina per intentar portar gent que no parlava el català a que sintonitzés TV3 i a que vegués TV3. I modestament me'n sento partícip de la feina que es va fer, que va ser quan TV3 va prendre la decisió molt criticada per gent que després fins i tot va ser director general de TV3, va fer articles contra això d'aquí, que va ser quan vam comprar la Lliga Espanyola de Futbol. I TV3 passava els partits del Madrid i els passava en exclusiva. I, per tant, qualsevol persona de qualsevol barri de Catalunya que volia veure el Madrid, el Barça, el Betis, el Sevilla, el Deportiu de la Corunya, el València, havia de veure-ho només a TV3. I això sí que complia una funció lingüística molt, molt important. I els nens dels col·legis del Raval, on hi ha 25 idiomes, comentaven en català aquell gol que havien vist a TV3. Havien marcat. Jo crec que després això d'aquí, aquesta visió, diguéssim, es va deixar, ens vam deixar prendre
aquesta visió de servei públic que tenia el tenir el futbol per una visió de negoci, de dir, saps? Bueno, pues el share del futbol ja no és tan alt, o això d'aquí, no sé què, o les plataformes... Jo crec que TV3... Sí, però el Foraster, després de no sé quantes temporades, i anar a tots els pobles i poblets de Catalunya, fa una cirereta final d'anar al barri de la Mina després de no sé quantes, això. Sí. No et parlo dels esports. No, jo et dic només el que... Perquè t'asseguro que en aquella època, perquè nosaltres, clar, ens demanaven... Hi havia molta gent que estava en contra que féssim el futbol. Bueno, jo més ho diré, el Vicenç Villatoro va fer un article dient que no tenien per què passar els partits del... Si no jugava el Barça, TV3 no havia de passar cap partit de futbol, però no tenia cap interès, perquè no era el nostre espai comunicatiu. Llavors, i en aquella època, quan ens demanaven, i em trucava el Jaume i em deia, escolta, que el Consell d'Administració ens demanen que justifiquem per què comprem el futbol, doncs una part molt important de la... d'això que fèiem era aquesta motivació que hi havia de que gent que mai a la vida havia connectat TV3, sí, en aquell moment la connectaria per veure els partits de futbol. Sí, el futbol, sí. El senyor... No, jo estic molt, però molt d'acord amb el que diu el Tacho. Home, es faltaria després de tants anys. Però no, a veure... No, amb el sentit de que hem d'estar contents que existeixi TV3, perquè és una infraestructura de comunicació cultural importantíssima, que l'hem fet nosaltres, d'aquella manera que deia ell, a totes, inclús ens hem de treure el barret davant del Pujol, perquè és el Pujol el que diu, anem-ho a fer. T'explico? I és el Pujol que em diu a mi, escolta, Granados, hi ha hagut dos directors generals, però això no ha funcionat, ara has de ser tu. I més bé o més malament, m'aguanta 12 anys seguits. Una televisió, quan comença a funcionar malament, i quan s'esconya, parlant en plata, és quan hi ha el director general d'un partit que governa, que crida el director general o el director de la televisió i li diu, escolta, de cap d'informatius posa'm aquest que és dels nostres. Ah, s'ha acabat. Sí. I això, en aquella època, no podem dir que no va passar res de res de res. Però això no va passar. I els professionals, que ens hem de treure el barret pels professionals que hi va haver en aquella època. Evidentment que jo vaig tenir confiança amb els directors que vaig posar, i no cal dir, amb el Jaume que tinc aquí al costat, no? I també amb la plantilla de tios de primera categoria. Perquè, és clar, el Pep Guardiola, quan va agafar el Barça, va tenir la sort que hi havia aquest, l'altre, el de més enllà, i el Messi amb la seva millor forma. M'explico? Doncs nosaltres vam tenir la sort que hi havia una quantitat de gent que eren bons. I eren bons de veritat. Però eren bons de veritat perquè era una qüestió de país. Ens hi estàvem jugant al país. O sigui, el país amb el sentit obert, t'explico? No amb el sentit de dir, oh, aquests són d'aquest partit, som de l'altre. No. Perquè jo, per exemple, és curiós, però jo vaig anomenar dos directors. I resulta que cap d'aquests directors era de Convergència. No solament no eren de Convergència, ara ho puc explicar, no. No solament eren de Convergència, sinó que quan l'Enric Canals jo li vaig dir, vine perquè tu saps com va tot aquest tema, etcètera, etcètera, és el que havia estat amb el costat del Quintà, etcètera, tu seràs el director. I home, tinc un problema. Diu, és que jo voto PSUC.
fantàstic. Fantàstic, no? Perquè el PSUC, jo no sóc del PSUC, naturalment, però ha fet coses molt importants per aquest país. I en part era gent que tenia capacitat d'imaginar i capacitat cultural. Que en altres partits això no es donava. I després, quan l'Enric va plegar, li vaig dir en Jaume. Per què li vaig dir en Jaume? Perquè jo vaig veure que allò s'havia tornat tan gran que vaig dir, Joan, això és la SEAT i necessito un director que sigui un enginyer, que sigui el millor, que sigui el millor executiu. I el millor executiu el teniu aquí. Perquè és així. I la cosa va funcionar. I també votava el PSUC. I també votava el PSUC, perquè esclar, llavors em va dir el mateix. No? Jo no votava el PSUC. Que votava el PSUC, en part, se'n donava vergonya, no? I em va dir, diu, escolta, Joan, diu, escolta, vols dir perquè és que jo voto PSUC. Esclar, me'l vaig mirar i vaig dir, hòstia, no em lliga això. Dic, escolta, dic, com és que votes PSUC? Em vaig preguntar, no? Diu, home, voto PSUC perquè la meva germana, tu ja saps que jo sóc de Flix, i la meva germana està en el PSUC de Flix i està per ajudar-la, no? Però tirem endavant, no? Vull dir que inclús hem d'estar contents que TV3, estant amb els dèficits que tenim ara, però que són dèficits que no solament els té TV3, que també, és clar, és que nosaltres, a veure, s'hauria de fer moltes coses, aquí ja les heu dit, i estic absolutament d'acord, però, a veure, tenir la TV3 que tenim ara, si ho mireu i ho compareu amb el que hi ha per tot arreu, m'explico, segur que en sortirem i segur que tirarem endavant. I és així com jo ho veig. I abans d'acabar, us vull explicar una anècdota fundacional. Que aquesta no la vaig explicar. Ah, t'ha fotut. L'annex. No, no. Perquè vaig explicar una cosa semblant. El president em va dir, a veure, Granados, la primera cosa que has de fer és anar a Madrid i parlar amb el rei. I li expliques que tenim aquest projecte, no? El projecte era incipient, segurament s'havien fet ja algunes hores d'emissió, però era una cosa absolutament incipient, no? I allà no sabien res, vull dir, no són ni bons espies, m'explico què vull dir? De res, no? Em vaig presentar allà i li vaig dir, Majestat, os vengo a ver per explicar-vos doncs, que anem a fer una televisió pública de Catalunya. ¿Y cómo será esa televisión? En catalán, Majestad. ¿Pero todo en catalán? Aquí hay un enemigo, collons. I és l'enemic de tots. Tot en català. Jo li dic, sí, tot en català. Comença a donar voltes per allà com si li haguessin arrencat un queixal. Diu, ja la entendran. Perquè, esclar, fot 300 anys que ens toquen els pebrots perquè no l'entenguem. M'explico què vull dir? I diu, hòstia, i aquests ara fan una cosa i l'entendran. He de dir, per sort, que m'he quedat tranquil perquè el llibre hi és. Sí que hi és. Sí. L'havien explicat.
No, sí, sí. No, no, sí, no surt el llibre. Sí, tu, sí. Lo de la infanta. No, i el de la infanta i el del rei. Però no. Això no. Sí, ah, sí, sí. Sí, sí, sí. Perdoneu, eh? Perdoneu. Ja. Ja, home, estava patint molt. Ja. Hi ha dues preguntes. Rit, tu també volies fer una pregunta, oi? Hi ha dues preguntes per fer. Fem molt ràpid, perquè suposo que tenim poc temps ja, sí. Perquè portem ja una quanta estona. Vull anar ràpid i fer dues preguntes, però la primera pregunta que us volia fer és, segurament a partir de la setmana que ve coneixerem, segurament hi haurà una renovació dels càrrecs de la corporació, segurament també hi haurà una renovació del CAC, una mica doncs, llista de desitjos de cara a aquesta renovació, que us agradaria que passés, que no us agradaria que passés, que li demaneu. I segona, hi ha hagut la queixa que no hem parlat de llengua, la segona cosa que volíem, volia dir, és, n'hem parlat tampoc d'un cert relleu generacional, tampoc, perquè tu, Àlex, crec que n'has parlat en algun article, segurament hi ha una massa de la plantilla que no vull dir que estigui envellida i no per això vol dir que estigui malament, però és veritat que hi ha poc relleu generacional i el que ve, en general, no sempre és amb unes condicions laborals ni molt menys que s'equiparen a la plantilla doncs, més envellida, no? Més gran. No, jo sobre el consell sí que tinc una idea. O sigui, el que jo demanaria és que s'entengui què vol dir consens. I consens no és jo poso aquests que et tocaran molt els nassos i a canvi tu em poses uns altres que em tocaran els nassos a mi. És a dir, que consens, o sigui, vol dir realment que els perfils puguin treballar junts. Perquè els reptes que té TV3 i la corporació són ja tan multidisciplinars que faran falta... O sigui, una persona sola no podrà tirar endavant això i per tant el Consell haurà d'estar cohesionat i haurà de poder repartir-se moltes tasques. Si això s'ha fet des de la trinxera, és a dir, tu et toquen tres, a mi me'n toquen dos, anem a enviar-los que, amb perdó, ja per l'hora que es fotin d'hòsties, això no funcionarà. Si el que hi ha és un consens de dir, escolta, aquests cinc professionals poden treballar junts, és l'equip A, si em permeteu ja el referent cinèfil, poden treballar junts, aleshores sí que penso que pot funcionar. Perquè ara s'està dient, no, és un gestor, no, ha de ser algú del món dels continguts, ha de ser un... No, és que ha de ser tot, perquè el problema és sistèmic, hi ha problemes de continguts, de pressupost, de gestió, segurament, tecnològics, de model, doncs fa falta un ideòleg, diguéssim, o sigui, tots els perfils, un enginyer, m'entens? Per tant, el que demanaria és que en aquests equilibris polítics no acabi pesant allò dels nostres, sinó que es faci un equip que sumi. No és una cosa, es diu que la setmana que ve se sabrà això, ja? Sí, ara anava a dir, és una notícia, això. No està molt bé? Ah? Per aquí davant, em fan que no. A veure, no sé. Jo el que és que no el llegeixi ara... Jo el que em temo és que, tal com van les coses, l'únic que es pot desitjar amb aquest Consell nou és que es dissolgui. Perquè no crec que traurem, que en farem res de bo, amb tota franquesa. Sí, bona nit. Molt ràpidament. Aquesta taula, diguem-ne, reflecteix un dels mals que arrossega TV3. Hem estat dues hores parlant de TV3 i hem parlat d'un 95% de periodisme. I hi ha discurs sobre periodisme, hi ha la mirada del món, servei públic, els professionals, la independència, les pressions polítiques, però l'entreteniment i la ficció no se'n parla mai, perquè és com el parent pobre, perquè no som professionals que estiguem en nòmina, sinó som externs. Jo he treballat 23 anys a TV3, però com que soc extern, no compto per res. I com jo, centenars de professionals d'entreteniment i de ficció. Jo volia preguntar a l'Àlex Gutiérrez què pensa d'aquesta absència de discurs d'entreteniment i de ficció que d'alguna manera, i amb tots els respectes, a vegades es fa de qualsevol manera. Que surti algú, que faci gràcia, que vagi pels pobles i que pugi en un escenari. Sembla que sigui així, quan no és així. És dificilíssim fer bon entreteniment i bona ficció. Per què creus que està tan absent del debat aquests dues potes que són fonamentals? Perquè a vegades tenia la sensació que parlàvem del canal 324 i no de TV3. A veure, jo ja he fet una reflexió al respecte sobre la programació, per tant, coincideixo en part amb el teu diagnòstic i per això penso que la ficció, o sigui, a part de l'entreteniment, la ficció, que per mi és la branca de l'entreteniment, és necessari, crec que no en parla, o sigui, lamentablement, perquè no estem jugant al partit. I per tant,
informativament estem jugant el partit i a més a més va bé, tenim uns informatius líders en audiència a TV3 i a més líders qualitativament al panel GFK, no? El panel GFK li dona nota. I a més, òbviament, tota la intensitat política que s'aplica sobre uns informatius. I per tant, vull dir que part del relat o del debat que pugui haver sobre els informatius és molt interessant i part, en realitat, és bastant espuri o és la menudalla política del dia a dia. Sobre la ficció, el problema és que no estem jugant la partida de la ficció com l'hauríem de jugar. Hi ha espurnes, hi ha espurnes. Hi ha una telenovela que estava funcionant... Sí, hi ha coses, eh? Però en relació al que està passant al món, és a dir, els informatius d'ara i els de fa 10 anys, si fa o no fa, vindria a ser el mateix, o sigui, són formats que, en canvi, si ara mirem el que tenim com a veïns que miren els catalans a nivell de ficció, quan un episodi de la cosa més modesta, ja no dic un Joc de Trons, el que deia ella també, és que al final un documental com el Tiger King pot semblar qualsevol cosa i és que és caríssim. I per tant, parlar específicament de ficció, jo crec que un dels factors és aquest, que hem quedat enrere, hem anat quedant enrere, i per tant això ens ha fet ja renunciar a aquest gènere, no? I ja no hi era el Miquel, no? Però el mateix amb els infantils. Vull dir, jo crec que hi ha coses que s'han anat assumint que ja no estàvem a la primera fila d'això. Molt bé, doncs em sembla que ho podem deixar aquí. Moltes gràcies a tothom per venir. Felicitats, Àlex, per aquesta feina pel llibre i fins al proper annex que escrigui l'Àlex. Ens tornem a trobar.